Comencem? Hola? Sí? Vinga, bona tarda a tots i totes. Anem començant aquest, aquest Consell de Barri de Montbau. És el quart Consell de Barri del mandat, el quart Consell que ens veiem per aquí dalt. I de fet, com ja estem a mig mandat, això vol dir que hi ha molta feina en curs, no? I molta feina per fer. Encara que siguin cosetes petites, no? Unes més petites, d'altres més grans, no? Doncs ja hi ha molta feina fent-se, i la idea és que puguem compartir-la aquí al Consell, que puguem parlar-ne, que us puguem explicar doncs, què ha passat des del darrer Consell de Barri. Tenim aproximadament fa sis mesos, no? que el vam fer al novembre, i doncs, què passarà o què veurem, no? quines actuacions s'aniran fent o s'estan fent ja ara mateix al barri i al districte abans de que arribem al proper Consell de Barri, no? d'aquí a sis mesos. Per tant, hi ha una sèrie de punts més informatius, no? També que una mica per donar compte, no? de tot el que doncs, cal saber. Tots aquests punts, bueno, de fet l'ordre del dia al complet, doncs no és la, diguem, no som nosaltres, no és l'Ajuntament qui el fixa. Treballem aquest ordre del dia amb la comissió de seguiment, on estan representades les principals entitats d'aquí del barri, no? I entre tots fixem quins són els temes que hem de tractar entre tots. Doncs en aquesta banda d'informacions doncs explicarem diferents temes. Això ho faran entre l'Eduard Vicente, que ens acompanya, el nostre gerent, el Pau González, que ara no sé on està, el nostre conseller tècnic, que el tenim per aquí, i també ens acompanya el Joan Cela, que és el conseller d'aquí del barri de Montbau. Després sí que farem doncs un parell de temes més llargs, diguem, o més en profunditat, perquè també són temes d'actuació immediata, no? Per així dir-ho, temes on veurem coses en breu, i que també doncs són temes importants pel barri. Un és el tema dels senglars, que hi hauran actuacions de cara a l'estiu, i un altre és el tema de la Ronda de Dalt, que també doncs, hi haurà actuacions en aquest aspecte ja aquest estiu. I després al final doncs, un torn obert de paraules on parlarem, no, de la resta de temes, i en principi amb les preguntes, no, que vosaltres heu anat introduint per escrit quan heu anat entrant al Consell. Llavors, si us sembla, comencem amb el tema amb els temes informatius, no? d'informació i retorn sobre les actuacions realitzades en aquests mesos i previstes a curt termini. Comences? No sé, amb aquest micro millor. Hola, bona tarda. Bé, algunes qüestions que van sortir, ens veu demanar els veïns i les veïnes al darrer Consell de Barri del novembre. La majoria ja van ser ateses i va haver-hi retorn als veïns, però sí que volíem comentar alguns detalls. Hi havia una cosa molt puntual a Harmonia 6, en referència, bueno, a Harmonia 19-21, en referència a un escocell que tenia una base d'un tronc, i això pues, a través de les brigades al desembre ja vam intervenir i es va resoldre. Va haver-hi neguit o preocupació per la nova contracta de bicing elèctric, aquesta s'està preparant. Els equips de mobilitat estan fent, diguem, els plecs de la contractació per poder-la posar en marxa, i nosaltres ara estem pendents, i d'això donarem informació quan es tingui la proposta, les noves estacions que vindrien sobretot a la banda muntanya del nostre districte, tenint en compte que aquestes noves estacions seran mixtes entre bici mecànica i bici elèctrica. La ciutat ja és molt sensible a donar aquestes parades, sobretot a districtes com el nostre, on els barris on hi ha, diguem-ne, més desnivell, com Montbau, inclús Carmel, altres que tenim, on hi ha aquesta orografia, vindríem a estar més dotats d'aquestes parades. Però simplement informar que ara s'estan preparant, diguem-ne, els plecs de la contracta, i encara s'estan configurant, que sapiguem, els plànols de...
tallar que començaria el 18, a finals del 2018, m'apuntava la regidora. De seguida, a veure, jo crec que potser en un proper Consell de Barri podrem donar ja molt més detall sobre això. També es va plantejar que faltaven papereres antibolcatge, amb això també a finals de pocs dies després d'aquell Consell de Barri vam poder substituir 22 papereres amb aquest perfil i es va realitzar. També va haver-hi una queixa en referència a la poda de determinat arbrat als carrers Música, concretament amb Clara Iats, i ho vam contrastar amb la nostra gent de Parcs i Jardins, i ens van informar que les podes aquí s'havien fet el 2015 i com a norma estàndard es poden cada 4 anys, hauríem d'esperar un parell d'anys. Si veiem algun cas greu, sí que aleshores ho demanem per intervenir amb anticipació. Després, uns bancs que s'havien demanat aquí també davant de l'església, això ja estava col·locat, i alguns temes de molèsties de rates que es va poder treballar amb la veïna en qüestió, amb la gent nostra de salut pública, i també es va poder abordar. Després, altres qüestions de detall que hem anat treballant. Ens havíeu demanat el poder fer una tasca de manteniment o de posta al dia dels jardins de Cal Soler, aquests que tenim de Carles Soler, perdó, que tenim aquí darrere, a Vaireda. Ho hem estat treballant, inclús teníem un recolzament, o podríem tenir un recolzament del Departament de Paisatge Urbà de l'Ajuntament, i estem acabant de concretar com fer-ho, perquè a l'entrar a analitzar la propietat d'aquests, no sé si em ve, analitzar la ubicació d'aquests jardins, ens ha sortit que formen part de la propietat privada del que són les cases d'aquí dalt que tenim a sobre, a l'espai, diguem-ne, del carrer Ceràmica, no, diguem-ne. Aleshores estem mirant com podem intervenir en un espai que ens semblava que era públic, però resulta que forma part d'aquesta comunitat de veïns. Ho estem acabant de treballar. Havia sortit en altres ocasions la qüestió del repintat de la zona 30 al barri. Hem procedit a fer aquesta repintura del carrer, dels punts de zona 30 que tenim a Montbau. Sí que no s'ha fet els carrers perimetrals, diguem-ne, que serien Arquitectura i Joan Sales, perquè en aquests, diguem-ne, com a concepte, al formar part del perímetre i diguem-ne com a concepte, fan que la mobilitat a l'entorn del barri pugui ser una mica més veloç, diguem-ne, dins els límits, no entra la pintura de la zona 30 en aquest punt. També havíeu plantejat diverses vegades la qüestió de les acumulacions d'aigües a la part de sota, cap a la ronda de dalt dels jardins Muñoz Seca. Aquí també informar que durant el 2016 vam intervenir d'una banda estabilitzant amb ciment la part baixant a l'esquerra, el pas que era de Sauló es va posar en un paviment més dur per evitar a nivell de canalitzar millor aigües i evitar terres d'acumulacions. Vam fer també una reixa nova a la part inferior, no s'ha resolt al 100%, jo crec que sí que s'ha millorat, i estem acabant d'identificar una qüestió de poder intervenir a uns possibles pous que tenim a la banda superior de Muñoz Seca quan s'apropa al Pla de Montbau. No sé si coneixeu una mica l'àmbit, però ubicant-ho així sense projectar plano, això també volia informar que és una qüestió que estem acabant de treballar. Després també per informar, si volia informar de que a l'Ajuntament, a tota la ciutat de Barcelona, a tots els districtes, ha posat en marxa uns equips que han començat al febrer i treballaran fins al desembre, és a dir, pràcticament tot l'any, per conscienciar la gent en el concepte de la neteja a l'espai públic. Això vol dir que en el nostre districte d'Horta Guinardó, van començar a mitjans de febrer, tenim un equip de 8 persones que estan fent unes rutes per tots els barris del districte, les estan fent cada dia, de dilluns a divendres, matí i tarda, i travessen tots els barris del districte, des del més que tenim al sud, que és Baix Guinardó, fins a aquest de Montbau, que el tenim més amunt. No? En general, fan aquesta conscienciació de mantinguem l'espai públic net, però també es centren en temes molt puntuals per mesos, diguem-ne. Anem detectant temes per fer més èmfasi. I al començar febrer i març es va
llançar molt el missatge de vigilar amb el que és la brutícia que deixen els gossos, és un tema recurrent i que tots els veïns i veïnes ens dieu quan venim. Ara, a l'abril-maig, s'ha treballat la qüestió dels voluminosos i els trastos vells, de com es deixen al carrer, també això, anar-lo parlant amb la gent que es passeja pel carrer. A l'estiu tornarem amb gossos, anem calibrant els temes segons anem planificant els mesos. Però que sapigueu que això s'ha engegat com una campanya, diguem-ne, extra de reforç a la neteja als diferents barris. També comentar sobre la inversió important que preparem per finals d'any, que sabeu que hem parlat en diverses ocasions amb vosaltres, que és el projecte que diem d'Harmonia, tot el que és el carrer Harmonia. Així que ara prepararem una reunió per principis de juny per acabar per seguir explicant la concreció del projecte. S'ha dit també que, com es va demanar per part dels veïns quan ho vam estar parlant amb vosaltres, sí que també inclourem una fase prèvia, que nosaltres li diem Poesia 4, però bueno, són els jardins que tenim per sobre de l'Institut Narcís Monturiol, això també ho explicarem a la propera reunió que tinguem, i aquesta intentarem planificar-la inclús per poder-la començar abans de l'estiu. Intentaríem que fos cap al juliol. També per anar acabant, diguem-ne, comentar que estem compartint i ho estem fent amb l'acompanyament de l'Associació de Veïns a l'impulsar dos projectes que ja són històrics, diguem-ne, al barri, però els estem empenyent a veure si poguessin sortir. Un és la plaça Sorolla, que sabeu que és aquell espai que és la plaça que sota hi ha aparcaments, que havia estat oberta, després es va tancar. Recentment, amb la Junta d'Associació de Veïns hem tingut una reunió amb els propietaris i estem convocant-los amb els seus advocats, diguem-ne, per veure'ns a finals de juny, per veure si podem trobar una fórmula jurídica que permeti que l'obrin un altre cop a la ciutadania i que l'Ajuntament pugui fer una inversió per restaurar-la i que pugui ser un espai públic. No sabem si serà o no possible, però és un projecte que estem treballant conjuntament amb l'Associació de Veïns. I també aquesta setmana vam tenir una sentada amb la direcció de l'equipament d'aquí de la Fundació Catalunya Caixa La Pedrera, que sabeu que tenen serveis sociosanitaris per a la gent gran. Sabeu que l'any passat vam posar en marxa uns tallers per gent gran finançats, diguem-ne, i amb un dinamitzador que posava el districte, posava l'Ajuntament. Hem parlat amb ells i ara estudiarem la possibilitat de que els puguem obrir el cap de setmana, dissabtes i diumenges. Això és molt d'última hora, ho estem compartint amb l'Associació de Veïns. En quan es pugui concretar, doncs, també ho informarem a veure si és possible realitzar-ho. I el que sí que hem anat consolidant, tot i que ja ho vam fer fa un any i pico, però ara ho estem ja estabilitzant, és la figura de la sala polivalent. Aquí ens acompanya l'Aleix, que no sé si el coneixeu totes i tots. Saluda l'Aleix, aixeca't, Aleix, que et vegi tothom. L'Aleix és el nostre dinamitzador d'aquest espai, que és un espai també en el que el districte posa recursos perquè ell amb el seu equip puguem fer tallers, activitats, conjuntament amb l'Associació de Veïns. Després hem portat unes presentacions, perquè ens ho vau demanar els veïns a la comissió de seguiment. Molt ràpidament, un exercici que hem fet és com un balanç del 2016 de les petites coses que fa el districte per tots els barris que composen el districte. Tenim 12 barris i hem fet una mica un balanç perquè es pugui veure les intervencions que podem fer tant al carrer, a l'espai públic, com als nostres equipaments de tota la xarxa que tenim d'equipaments al districte. Anem molt ràpid perquè no sé si es veurà molt bé amb la presentació, però bueno, més que res perquè tingueu una identificació de l'abast, diguem-ne. En aquesta imatge del plànol, que és tot el districte, nosaltres ara estem aquí dalt, però això és tot el districte, aquests punts verds són les ordres de treball que durant un any fem, hem arribat a fer unes 821, que són intervencions de petit manteniment. Això cada any el districte té 723.000 euros, que són fixes cada any, per anar atacant, diguem-ne, problemes que ens aneu dient els veïns o a Consells de Barri o que ens truquen o ens envien una instància i fem tot el despliegue d'anar cobrint, prioritzant aquestes intervencions. Una mica perquè veieu també doncs, que anem abastant tot el territori que és molt extens i el tenim per aquí. Després un altre quadre que ensenyem, que és aquest d'aquests colors blaus. Aquí, això està a la web,
està penjat a la web i es pot consultar a la nostra web del districte. Aquí no veureu el llistat, que evidentment no penso explicar-lo tot, però és perquè veieu també que aquest és el que fem amb la partida 2016 que tenim d'inversió. És diferent de l'altra, l'altra és com de manteniment. Aquí són coses una mica més d'invertir, són més diners, tot i que continuen sent qüestions molt, molt de detall. Després entrarem a fer un zoom de Montbau perquè tingueu la idea, però perquè veieu també una mica com està repartit en el que afecta a 2016. I similar amb el que són equipaments. Tenim equipaments per tot el districte, amb aquest plànol i amb aquest color verd veieu les taques del que és el petit manteniment i després també les actuacions que hem fet més d'inversió en els equips que tenim distribuïts al districte. Explicat això, fem un zoom amb un quadre que hem fet i ara el posarem a disposició del el donarem també a l'associació de veïns. No sé si ho arribeu a veure una mica així. Ho veieu o no? No, ho he provat però aquí he vist. Ai, perdó, vale. Ara ho veieu potser una mica millor? Bueno, jo crec que un pèl, tampoc és per entrar al detall de tot perquè si no estaríem massa temps. Ens ho va demanar l'associació de veïns, ho teniu al PEN que us he dado, el que estem projectant. Per fer una mica una síntesi de la cosa, el 2015, que és quan va començar el mandat, nosaltres vam arribar al juny, ens vam trobar ja un pressupost que en bona part ja estava esgotat, però sí que quedaven encara uns diners per anar aplicant. Aquí hem posat, que es veu el títol, aquesta doble composició de la despesa. El que és capítol 6 és la inversió, que són aquells, el que us ensenyava abans en blau, que són intervencions una mica més costoses, tot i que són de dimensió petita, i després tenim més de manteniment. No? Hem fet una mica un resum, perquè l'altre amb més detall està als plànols que hem comentat, i fent un foco només a Montbau, aquí tenim unes intervencions que ens van fer en total d'uns 150.000 euros, tenint en compte que la partida que teníem per al que és només espai públic eren 300.000, d'aquests 150.000, 60 eren d'espai públic, és a dir, que en proporció a el que és tot el districte, que eren 300.000 euros, doncs pràcticament un 20% el vam destinar a Montbau en el que és espai públic. Després es podria desgranar separant-ho del que són equipaments i bàsicament el 15, això ja no ho vam fer en aquest mandat, és informació de l'anterior, ens informen que es va acabar d'implantar l'àrea zona 30 i sí que nosaltres aquí ja vam intervenir fent un mur al carrer Beireda o fent per exemple l'eliminació d'un parterre al carrer Domènech i Muntaner. Jo crec que va ser l'accés del propi equipament de la sala polivalent. Després vam fer unes intervencions a Llars Mundet, les hem incorporat aquí, tot i que no són del barri, però bueno, són colindants i són equipaments esportius en aquest cas que podrien ser d'ús per veïns de Montbau. I després vam fer una intervenció també de clima dins del que era el casal de Montbau. Després el 2016, que ja és un any pròpiament ja que vam gestionar nosaltres plenament, aquí sí que pràcticament de tot l'import que teníem d'inversió per a aquestes petites coses va pujar més, va pujar quasi a 1 milió d'euros, vam destinar aquí al barri pràcticament un 8%. Recordeu que tenim 12 barris, tampoc és que tinguem que fer matemàticament un repart equitativament a tots els barris, però si fem una divisió així a ull, bueno, surt que li hem dotat el que li correspon i potser inclús una mica més. Aquí vam intervenir amb diferents accions que sabeu perquè les vam seguir dins el foro dels Consells de Barri. Vam fer els circuits de salut de Can Barret, els sortidors dels llacs de Pla de Montbau, aquí sí que vam fer l'accés de Domènech i Muntaner, vam fer també aquesta rampa a Roig i Soler i després vam fer intervencions a nivell d'equipaments, tant a instal·lació de clima també a l'associació de veïns com a l'espai de les sales
polivalents. Aquí he posat una despesa que no és de pedra, no és de carrer, però també la vam habilitar, que són aquests tallers de gent gran que vam destinar 4.500 euros per arrencar l'experiència dels tallers a l'equipament de la pedrera. En total, sumant tot, per fer una mica simplificant, l'any passat vam destinar a lo grosso, diguem-ne, una quantitat a propera als 145.000 euros en serveis i sobretot reparacions i inversions al barri de Montbau. I després, per últim, que és l'any actual, que evidentment no està tancat, però sí que ja hem anat marcant coses que s'han fet o que tenim previst fer. Aquí vam fer la impermeabilització de la coberta del propi equipament. Hem fet un arranjament d'uns mòduls a Llars Mundet, a l'equipament esportiu, que tenia un punt d'urgència i teníem que intervenir. Hem fet una actuació Collserola, que és just aquí sobre d'Harmonia, que es diu La Manya. No sé si recordeu que hi havia històricament el merendero de La Manya. Aquest merendero estava pràcticament abandonat, estava en unes condicions molt dolentes i a més estava en zona forestal. El parc de Collserola ens va demanar poder fer una intervenció de neteja d'aquest espai. Es van poder fer els tràmits i si avui pugeu allà dalt i mireu, no trobareu La Manya perquè ha desaparegut. Hem fet l'enderroc, hem fet la neteja perquè hem rescatat allò com a zona forestal. Aquí hem imputat aquests 60.000 euros, que és la part que us explicava, que serà la prèvia que farem al projecte d'urbanitzar Harmonia, la plaça per sobre del Narcís Monturiol. Aquesta sí que es realitzarà durant l'estiu i és una aportació més. I hem incorporat, que aquí no ho reconeix bé, que ho fas ampliar, a veure. Aquí tenim el projecte Harmonia, l'hem col·locat com a inversió 2017 perquè començarà a finals d'aquest any i són 2.500.000 euros. És evident que això hem d'esperar que acabi l'any perquè a lo millor dels 2.600.000 euros es destinaran al 2017, m'invento 500.000 i 2 milions es faran al 2018. Però bueno, ho hem posat perquè seria la inversió que realment tindrem preparada durant el 2017. Quan tanquem el 17 ja ho explicaríem tot tancat. I després hi ha dos temes de despesa perquè hem d'ordenar les terrasses al Pla de Montbau. Hi ha una altra plaça que també tenim al districte, però al Pla de Montbau, i hem d'encarregar un projecte sobre això. I després parlarem de porcs senglars perquè també destinarem una partida per fer captures de porcs senglars. Això després ho expliquem. Bueno, en definitiva, és fer un apunt de les inversions que hem anat destinant durant aquests 3 anys, el 15, el 16 i el 17, que bueno, clarament, sobretot el 17, aniran pujant a nivell de recursos econòmics i que a nivell de proporció amb altres barris del districte té una proporció que inclús es passa de la quota que podria tenir. He oblidat dir, per exemple, que el 2017, per fer aquestes inversions més petites que deia jo del plànol que està en blau, tenim una partida d'uns 550.000 euros. Si féssim un repartiment entre 12 barris seria 45 aquí, 45 a la resta, de 45.000 aquí, 45.000 a la resta. Mai poden ser tan matemàtics i ja per començar a Montbau afegint aquesta plaça per sobre de poesia a nivell del que és per sobre de l'institut ja són 60.000 euros, ja puja més de la proporció que tocaria amb un altre barri. Bueno, tot això ho anem equilibrant perquè al final es vegi que anem intervenint a tots els territoris. I pràcticament per part meva, res més. Jo dos temes més a nivell informatiu, dos temes que estem explicant a tots els consells de barri. D'una banda, que la participació de la ciutadania és un dret que tenim tots i totes i hi ha una normativa que regula com la ciutadania i l'Ajuntament es relacionen i per tant hi ha una normativa que regula la participació ciutadana. Aquesta normativa, l'actual, la vigent, és de l'any 2002 i per tant té més de 15 anys. Ja durant el mandat passat es va fer un esforç per mirar de posar al dia aquesta normativa, perquè és evident que la ciutat ha canviat molt, els barris han canviat, les persones hem canviat,
la tecnologia ha canviat i per tant que la participació ciutadana estigui regulada igual avui que fa 15 anys es veia que era una cosa que calia posar al dia. El mandat passat es va fer una feina d'actualitzar, però no es va fer l'aprovació perquè no es va aconseguir el suficient consens a l'Ajuntament per poder tirar endavant aquesta normativa, però sí que era compartit que calia posar al dia la normativa. I el que s'ha fet aquest mandat és repescar tota la feina que s'havia fet fa un parell d'anys, el mandat anterior, i a tornar-ho a intentar impulsar aquest canvi que reguli aquest reglament que reguli la relació entre la ciutadania i l'Ajuntament. Bàsicament, ara el 19 d'abril es va fer una aprovació inicial de la nova normativa de participació ciutadana, i una de les coses que estem fent, arrel d'un acord amb els grups municipals, és explicar-ho a tots els consells de barri, perquè la ciutadania sapigueu que això està en procés i que ara està en tràmit d'informació pública i delegacions per si els veïns, les associacions, voleu fer aportacions per millorar aquesta normativa. Bàsicament la nova normativa el que recull és un impuls de la capacitat de la ciutadania. Fins ara els consells de barri i els processos participatius sempre els impulsava l'Ajuntament, els convocava l'Ajuntament, i ara es preveu que també la ciutadania pugui tirar endavant i ser el motor que arrenqui aquests processos o òrgans de participació. Es vol clarificar tot el mare magnum d'òrgans de participació, i saber ben bé per què serveix cada cosa. Es vol apostar per la democràcia directa, perquè la Carta Municipal de Barcelona recull que l'Ajuntament podrà fer consultes, però això no està regulat com es faran i aquesta normativa ho regula, i per tant es fa una proposta per tirar endavant consultes a la ciutadania perquè en un tema concret la ciutadania respongui sí o no o diverses respostes. Es vol avançar cap a un sistema que combini trobades presencials com aquesta d'avui i un sistema digital que permeti que la gent que no pugui o no vulgui venir també pugui dir la seva. I es vol també que tota aquesta reforma de la normativa serveixi per facilitar la tasca de les entitats, les associacions, que també són motor de participació, i allà on les associacions ja tirin endavant, l'Ajuntament no té cap voluntat de duplicar, sinó mirar de facilitar la tasca de les entitats. Això ho estem explicant a tots els consells de barri, com us deia, i convocarem a mitjans de juny més o menys un consell ciutadà exclusiu ampliat a totes les comissions de seguiment dels barris per poder parlar específicament d'això. I per tant, si a algú li interessa el tema de la participació ciutadana, si ens ho dieu, us convocaríem expressament a la reunió, que serà només per parlar d'això. Un altre tema que estem explicant a tots els consells de barri del districte, que avui és l'antepenúltim, és que des del gener s'ha impulsat un nou servei municipal, que és el punt d'assessorament energètic. El punt d'assessorament energètic és una mesura municipal per fer front als talls de subministrament elèctric, a les dificultats per fer front al pagament de factures, i una aposta de l'Ajuntament per garantir que tota la ciutadania de Barcelona tingui coberts els drets bàsics d'aigua, llum i gas. A més, també es vol millorar l'eficiència energètica de les llars. Aquest punt d'assessorament energètic n'hi ha un a cada districte, i en el nostre cas està al carrer Llobregós número 107. Això està a Llobregós, una mica per sobre de la Rambla del Carmel, i dir-vos que la idea era donar a conèixer aquest servei. És un servei que es va posar en marxa el gener i que fa un parell de setmanes havia atès a 650 famílies, per tant és un servei que està funcionant, però sí que veiem que era interessant donar-ho a conèixer i que tots i totes vosaltres ho conegueu, ho pugueu difondre entre gent que penseu que pot estar patint casos de no poder accedir als serveis bàsics. I després dos temes per acabar, més concretament del barri de Montbau. D'una banda, com sabeu i ja hem anat parlant als darrers consells de barri, estem treballant una proposta d'abús de barri pel barri de Montbau.
Això en vam parlar a l'últim Consell de Barri. Des de l'últim Consell de Barri hem fet diverses reunions internament amb l'Ajuntament i algunes també amb l'Associació de Veïns de Montbau, de Sant Genís i d'Horta, i estem treballant aquesta proposta. Ara a mitjans de juny tenim una altra reunió per seguir treballant. És un tema que volem impulsar i que estem treballant per poder donar aquest servei de bus de mobilitat al barri de Montbau. Bàsicament la proposta que estem treballant i que us vindrem a ensenyar quan ja tinguem tancada, bàsicament la proposta és tornar a dividir l'autobús 185 en dues línies, una que quedés per Sant Genís i baixés fins al Mercat d'Horta i l'altra que fes el recorregut des de Canyelles, Font del Gos, Horta i pugés cap a Montbau i donés a servei també al barri de Montbau, connectant-lo amb Vall d'Hebron, amb el parc de la Vall d'Hebron, amb Horta i amb Canyelles. Aquesta és una proposta que encara no tenim definida. Alguns potser veu veure, vam fer una prova amb un autobús al barri per provar que els carrers, les corbes, pogués passar l'autobús. I estem treballant-ho. Com us deia, a mitjans de juny tenim una reunió amb les associacions de veïns per seguir treballant aquesta proposta. I per últim, però no per això menys important, informar-vos que a l'estiu hi haurà unes obres de manteniment a la línia 3 del metro de Barcelona a la zona de Vall d'Hebron. Aleshores, TMB ens va explicar que farien aquestes obres i vam considerar que era interessant aprofitar aquests espais com els Consells de Barri per explicar-vos-ho perquè hi haurà talls a la línia 3. Bàsicament, des de l'última setmana de juliol fins a meitat d'agost es faran unes obres de manteniment a les vies i la línia 3 funcionarà des de zona universitària fins a Vall d'Hebron i des de Vall d'Aura fins a Trinitat Nova. I per tant, el tros des de Vall d'Hebron, Montbau i Vall d'Aura quedarà cobert amb autobusos que substituiran el metro. Això quan s'arribi la data, diguem, veureu, tindreu informació tant per part de TMB com per part del districte més detallada. Però bàsicament que ho sapigueu perquè és important i afectarà, diguem, la mobilitat del barri. Això serà l'última setmana de juliol i la primera quinzena d'agost i després a partir del dia 20 d'agost més o menys hi haurà obres de manteniment també a l'estació de Vall d'Hebron però per l'altra banda i per tant es tallarà també la línia 3, funcionarà des de zona universitària fins a l'ESEPS i des de Vall d'Hebron fins a Trinitat Nova. Per tant, quedarà tallat el tros des de l'ESEPS Vallcarca, Penitents i Vall d'Hebron. Aquest enllaç des de les Ceps a Vall d'Hebron es farà amb autobús. És igual. Ara, sí. Vale. Doncs un cop acabat aquests punts informatius, comencem els dos punts més de debat. El primer és el tema de Senglars, que ens l'explicarà l'Eduard. Començaríem amb aquesta imatge perquè tingueu clar de què estem parlant. Estem parlant d'aquest animal, el reconeixem. No, era una mica en broma perquè em van passar aquesta foto que podia tenir gràcia i a vegades la faig servir per arrencar. La presentació és la següent i és per informar, perquè aquest sí que era un tema evidentment que us preocupa, ja parlant en sèrio, i arrel de tot això sí que ens hem coordinat els districtes que toquem a muntanya, diguem-ne, no només passa aquí, passa a Sarrià Sant Gervasi, passa a les Corts, passa a Nou Barris, amb l'àrea de medi ambient nostra central, que és la que tracta les campanyes, diguem-ne, amb determinades qüestions que afecten animals, perquè no només tenim senglars, tenim altres problemàtiques. En aquest sentit s'inicia una campanya en la que ens acompanya la Universitat Autònoma de Barcelona amb el seu departament que es diu CEFAS, que és un equip de veterinaris que tracten faunes salvatges, diguem-ne, i aquesta gent, com a experts en la matèria, ens acompanyen amb aquest pla d'acció. En què consisteix el pla d'acció? Molt en síntesi i després ho comento amb una mica més de detall. Primer, estem fent, que va començar l'abril i acaba ara el maig, un censo
de los recorridos que hem detectat que tenen els jabalís quan baixen de la muntanya a nostres barris. Y esto lo estamos detectando por pasos que los especialistas els tenen y els estem seguint per conèixer por qué los utilizan, si hi ha temes d'alimentació que estan provocant que vengan i entren por donde entran i intentar aquí fer accions per evitar-los. També comencem aquesta campanya, és una campanya que comença a l'abril i la intentarem acabar cap a la tardor, a l'octubre, és a dir, que en un futur Consell de Barri podríem tenir ja conclusions de com ha anat la campanya. També dir que en aquest mandat, i a mi no em sona d'altres mandats, és la primera vegada que l'Ajuntament impulsa com una campanya més ordenada, atacant i treballant diferents variables. Espera un moment, que lo acabo de explicar todo. Por favor, dejadme que intentaré en 10 minutos poderlo ilustrar, sin enrollarme mucho. Y después obrim paraules sobre el tema. Una és aquest àmbit d'alimentació i una altra és de percepció. S'han fet ja unes enquestes, no pròpiament als barris que ja ho patiu, perquè evidentment vosaltres ja ho sabeu i ho esteu patint en primera persona, diguem-ne, sinó a altres punts de la ciutat per conscienciar que a un porc senglar no se l'ha de tractar com si fos un gos, diguem-ne. No se'l pot donar menjar, no li podem donar un tracte d'animal domèstic. No? I això comença amb unes enquestes que s'han fet. També, punt 3, estem treballant amb els col·lectius que alimenten gats. Per què? Perquè molts porcs senglars venen a alimentar-se del menjar dels gats. És a dir, un foco de que vingui atret un porc senglar és del pienso, de la comida que s'utilitza per als gatos. No? También se incluye, punto 4, una campaña que ahora explicaré, comenzará el juny-juliol, de ciudad, no solo para concienciarnos a nosotros los de aquí, sino a toda la ciudad, a efectos de tenir aquest tracte amb els senglars el que pertoca, no passar-nos, com dic, amb altres accions. No? I, com dic, hi ha un punt últim d'avaluar aquestes campanyes i també comentaré al tornar a insistir amb les captures que ara preguntàveu. Anant molt àgilment, a nivell de los censos de punts d'alimentació és el que he comentat, detectar on mengen, si això afecta contenidors, escombraries, àrees verdes concretes que venen al porc senglar a menjar. I aquí, no sé si ho veieu bé, és dins el nostre districte. Aquesta seria la banda nord del nostre districte, això ja és Nou Barris, tot això és Horta-Guinardó i aquest àmbit d'aquí és Gràcia. Perquè ens situem una mica i tinguem referències, aquesta rodoreta d'aquí és el velòdrom, no sé si ho veieu bé, no es veu bé, ara us explicaré perquè no es veu prou bé. I diguem-ne, tot això d'aquí seria el nostre àmbit de Montbau. Aquí tenim carrer Ceràmica, diguem-ne, bueno, tota la banda de Llars Mundet, per ubicar-ho. Què passa? Què són aquests puntets de colorins que veieu aquí? S'ha fet una feina de mapificar totes les incidències que tenim en porcs senglars dels últims 3 o 4 anys, i per això tenen aquests colors, perquè veiem i detectem la densitat d'aquestes incidències. Com podeu veure, Montbau s'emporta la palma, diguem-ne, d'incidències. Però això ha servit per marcar aquests recorreguts en groc, que són els que s'estan analitzant, perquè són els que s'han detectat com principal via d'accés dels bitxos del parc cap a la ciutat. Em seguiu? I aquests són els tècnics que estan ara explorant com intervenir, tant a la nostra franja com a Nou Barris, i ja us explico que també tenim a les Corts, Sarrià, Sant Gervasi, etc. Aleshores, aquest cens l'estem analitzant i a partir d'aquí es faran accions a nivell de bloquejar contenidors, bloquejar papereres, determinades àrees verdes, també si hi ha incidències, veure com s'han de treballar aquests espais verds, etc. Però aquest és un dels primers punts. El segon, res, una mostra de l'enquesta que ja s'ha fet servir, aquesta ja s'ha realitzat, a nivell de determinat veïnat. Ho han fet també aquests equips que comentava al principi, que estan passejant per tots els barris per conscienciar la gent que hem de tenir els espais nets. Això no té relació amb espais nets, però s'estan aprofitant aquests equips per conscienciar, diguem-ne, la qüestió de la percepció en porcs senglars i la possible alimentació. Aquí hi ha la qüestió dels gats, ja ho he dit, estem ja treballant amb les entitats que han de menjar el gat
I el que farem és, en punts concrets que tinguem molt menjar de gat i puguin coincidir amb accessos dels ports senglars, col·locarem aquestes arquetes, no sé si ho veieu aquí, que és com una caixa que permet només menjar el gat, però no que entri, evidentment, que foti el morro al port senglar, parlant així una mica lo bruto, no? I això és novedós, fins ara no ho teníem, i això és una cosa que començarem a instal·lar ara abans de l'estiu. Com veieu, ara tenim el menjar distribuït campi qui pugui, cadascú fa el que vol, això és el que no pot funcionar, i incorporaríem aquestes arquetes. Com podeu veure, també tenim censats els principals punts de menjar de pinso de gats, dins del que és el nostre àmbit, la nostra zona. No sé si ho veieu bé a la imatge, però bé, aquests punts són en els que principalment posarem arquetes. Nosaltres inclús els hem posat en color vermell els més importants, els més prioritaris, i en groc els més secundaris. En total són, en vermell hi ha 18 colònies i en groc hi ha 10, són 28 colònies, però ja hem decidit que posarem el sistema d'arquetes, diguem-ne, perquè no vagin els senglars, amb les 28 de cop, diguem-ne. Vull dir que atacarem, cobrirem aquests punts, un moment que acabo, aquests punts a tots els àmbits. Bé, com deia, hi ha aquesta campanya d'informació d'agents cívics, que ja ho he explicat, no tornaré a repetir, que ja s'ha fet a nivell d'enquesta, i que vindrà amb campanya de ciutat a nivell de banderoles al carrer, es faran cartells, es farà material que ja s'està preparant. Jo crec que inclús ara comença a sortir amb banderoles la campanya referida a tinença de gossos, d'animals, que si veieu pel carrer ja s'està ubicant. Després vindrà la dels ports senglars. És a dir, tindrem un preestiu comunicatiu vinculat amb els animals. A nivell d'informació s'ha planificat, això és molt com a proposta, aquest quadre, per fer sensibilització a determinats equipaments, estacions de metro, mercats, i tenim aquests que posem a la graella. Això és com a proposta, això encara s'està acabant d'ultimar, i estem oberts a que fem ajustos i puguem fer canvis, però hi ha hagut un criteri de per arribar al màxim de gent, buscar metro, buscar mercat i buscar a nivell educatiu equipaments. Bé, tot això passarà després a avaluar-se, perquè amb aquesta campanya, a part d'intervenir, recollirem moltes dades, i tot això ho passarem a estudi. S'agafen incidències, com heu vist abans, de Guàrdia Urbana, que tenim des del 2010, que són aquells puntets de colors, això són incidències que ens venen des de Guàrdia Urbana, per això va bé que quan hi hagi molèsties o casos així greus es pugui avisar la Guàrdia Urbana, perquè això computa en l'estudi que faríem. Es comença des de l'octubre de l'any passat a fer un registre de danys a espais verds, i també així tindrem una seqüència. Per primera vegada, a partir de març 2017, tenim aquesta localització del tema de l'alimentació dels recorreguts, i tindrem aquestes enquestes d'abril, que després també es repetiran a l'octubre, per veure també la gent quina percepció té de l'evolució entre l'inici de la campanya i el final. I tot això ens donarà un elenco de dades que ens permetrà seguir treballant. Com veieu, aquesta és una gràfica durant un any, de gener a desembre, quan hi ha més, diguem-ne, arribada de ports senglars a la ciutat. Aleshores, aquesta és una seqüència des del 2010 al 2016, que va variant cada any, però evidentment tot ens apunta que des de primavera, abril, fins pràcticament setembre, és quan hi ha la punta més alta d'arribada dels animals cap aquí. La resta de l'any estan més estacionats amb el que és el parc. Després també una altra línia serà les captures. Us vam explicar que l'any passat vam fer una prova pilot al velòdrom d'una sessió de captures, que una sessió de captures, una actuació de captures són 5 captures. Vam fer 5 captures amb un sistema que vam homologar amb unes xarxes, i que vam valorar prou positiu, perquè amb aquestes 5 sessions vam capturar uns 50 ports senglars. Va ser una prova pilot. Aleshores, aquest any sí que ja la repetirem, i la repetirem de manera que farem 5 sessions de captures, 2 al nostre districte, 2 al districte de Sarrià-Sant Gervasi i una al districte de les Corts. La idea és fer les captures entre juliol i octubre, en la franja aquesta que sigui de més baixada dels senglars a Barcelona, l'estem preparant,
i a nivell del nostre districte tornaríem a repetir la que es va fer l'any passat, que va ser als voltants del velòdrom, perquè és un punt que tenim visionat de presència dels animals, i després un altre per aquí a Montbau, a sobre de l'escola Balú, que podria ser també un altre punt d'accés. A veure, l'any passat va ser una prova pilot, van caure entre 45 i 50 exemplars. Ara valdrà la pena estar atents a l'experiència d'aquest any, perquè ja seran 5 punts de captura i si tinguéssim els mateixos números de l'any passat, pues això són quasi 250 o 250 exemplars que es podríem arribar a capturar. No està malament veure també l'impacte d'això dins de tota la campanya. Les últimes dades que es donen des de Collserola és que tenim censat uns 1.500, bueno, poder impactar amb una quantitat així seria interessant veure l'esquema. No? Bueno, com deia, tot això ens acompanya al CEFAS, i per dos imatges que són gràfiques, aquí veiem a nivell de ciutat els indicadors que us deia amb colorins de nivell d'incidències, com evidentment tot s'està centrant molt pràcticament al nostre districte i principalment també seria Sant Gervasi. Gràcia té menys, Nou Barris també té menys, tot i que té una bona part de Serra Collserola, però és la que més està propera a Horta-Guinardó, i les Corts té una part propera a lo que és la zona de Pedralbes. Però bé, aquestes són incidències des del 2010 al 2016. Jo crec que hi ha una última imatge, que aquesta és interessant també, i és tota aquesta agrupació d'incidències s'han sintetitzat per densitat, diguem-ne, per densitat de les incidències amb un radi de 500 metres, és per tenir variables de poder fer focus a on intervenir. I aquí, com veieu, la taca vermella, tenim dos taques vermelles a la ciutat, una és, com deia, Sarrià-Sant Gervasi, i a Horta-Guinardó, jo crec que esteu aquí dins del nucli del punt este, diguem-ne, i per això bé, s'està desplegant aquesta campanya i per això focalitzarem en aquest entorn. I pràcticament això, el que està prohibit és el que marquem aquí dalt, i hem d'aconseguir que els animals puguin viure al seu hàbitat, però no al nucli urbà i no acostumats a pràctiques que el que fan és fomentar que vinguin als nostres barris. Res més. Doncs ara obrim un torn de paraula. El farem per ordre de les intervencions. No sé si les intervencions per escrit tenen alguna, han demanat alguna sobre senglars, i també aixequeu la mà a les persones que vulgueu intervenir, aneu dient el nom i us el passarem. No, un momentet, digueu el nom, com es diu vostè? Vale, Rosa, l'apunto. Albert, i sóc la regidora Mercedes Vidal, m'he presentat abans. Digui. Paquita, molt bé. Carmen. Joan. Clara. Algú més? Sobre senglars? Sobre senglars, una intervenció específicament sobre el tema de senglars. Algú més? Vale, t'esborro, Clara. Doncs tenim dues que han entrat per escrit, i la Rosa, l'Albert, la Paquita, la Carmen i el Joan. Vale, doncs la Paquita la tachem. Vostè vol parlar de senglars? Ah, no, però l'agafo el nom. Com es diu vostè? Com es diu? Ah, vale. Cap problema. Doncs vinga, comença l'Anastasi González, que sí que ho ha entrat per escrit. Vale, doncs esperin que els hi arribi el micro, perquè si no, com les sessions es graven, no se'l sentiran al vídeo. No sé si heu llegit l'escrit, simplement a veure quin punt i final d'això. Són 10 anys llargs de senglars, estudiant i estudiant i estudiant. I ara què? Hem de donar menjar als gats perquè no mengin els senglars? Valdria més que el menjar dels gats el poséssim als senglars. I acabeu d'una vegada, no cal tants estudis. Potser que féssim més feina i menys estudis. És tan senzill que és massa. Perquè les fotos d'aquestes persones donant menjar, al barri fa 20 anys que estic i no n'hi he vist ni una.
L'Esther Gonzalo ha fet un escrit amb molts punts, ara tractem el dels senglars, exclusivament. En mataran perquè, bueno, jo considero que és una característica del barri, en el centre no t'ho trobes, la gent que ve d'estiueig al·lucina amb els senglars, jo entenc que no se'ls hagi de donar de menjar, per la qual cosa, això que parlàveu de la ubicació, sempre baixen del Collserola, per la qual cosa, un dels punts era dels bars o dels gossos, que ja parlaré, era on està l'escola Baló, hi ha un descampat que està deixat de mà de Déu, es podria habilitar deixant una tanca al costat de la carretera perquè no vagin a la carretera, que és el risc, però oberta del Collserola i que ells es puguin alimentar d'alguna manera, perquè ells s'escarben la terra. O sigui, no veure'ls com una amenaça, perquè és una amenaça perquè els hi donen de menjar, però és una característica típica d'aquí, que la gent que ve al·lucina, li fa fotos, perquè... No, però a veure, jo ho sento, tot és respectable. Ho deixem, deixem que acabi l'Ester. Que estic en contra de qualsevol, perquè és un punt de vista diferent a la resta. Però és que a mi m'agrada, perquè és una característica, sí que hi ha molts, sí que s'hauria d'evitar aquest conflicte. Bueno, baixen del Collserola, cercar aquella zona, que ells es busquin la vida escarbant la terra, facilitant-li que creixi el que ha de menjar ell, i ja està. Que és atípic, ja ho sé, però tantes captures, si ja li doneu de menjar per esterilitzar-los, saps? Perquè no criïn tant, o això m'han dit a mi, jo no ho sé, ho desconec. El que s'ha d'evitar és que entrin a la ronda, que entrin a les carreteres, senyalitzar conforme la gent que no coneix aquesta problemàtica, que tingui en compte amb els cotxes, perquè no miren, van com van, i un dia pot haver un accident, perquè ells creuen. O sigui, avisar a la gent que no ho coneix que hi ha aquest risc. Vale, doncs moltes gràcies. De paraules per escrit sobre temes de senglars no n'hi ha més. Passo als que han aixecat la mà. Rosa? Ah, no, un momentet, que t'arriba el micro. Em fas por, eh? Puc dir res que... No, dona, no. És que si no li arriba el micro, com que estem gravant en vídeo... No, tranquil·la, que ara hi ha un torn de paraula, poden parlar tots. Vinga. El micro a la boca, sisplau. Em posava el paper, tu. Doncs... L'Ester és exactament el que volia dir jo, inclús més enllà. Vull dir, els coloms, que ara ja no són coloms macos, ara són rates voladores, que som així d'esnobs a Barcelona, quan els van importar de l'estranger per fer bonic a l'exposició del 29, no sé si ho sabeu. Ara no els volem. Apropis el micro, sisplau. No em sentiu? Si no, no la sentiran. Aleshores, jo penso... que igual que s'està posant el menjar anticonceptiu, que sí que n'hi ha dispensadors, n'he vist més d'un, i jo ho vaig llegir al diari fa temps ja. Val? Feu el mateix, però sense... Com que ja els maten, l'anticonceptiu deixeu-ho per una altra estona. Però, per exemple, que tornin a plantar roures, alzines, en lloc de pins mediterranis, i penso que és molt important, que sí que és una característica nostra, que l'hem de... En certa manera, n'hem de gaudir, perquè és un bé de Déu que els animals s'acostumin a entrar amb nosaltres i no ens facin mal, no ens fan cap mal, els porcs senglars. Però potser, si fem una mica de campanya, ja que en sabeu tant, de fer campanyes, cony, poseu aquí dalt, a la part de dalt dels jardins, una zona on vinguin els guiris i així ens posareu una passarel·la que pugi de dalt a baix una punyetera vegada. Som l'únic barri que no tenim centenals com són, no tenim encara escales automàtiques. I d'aquesta manera, al final, diem que hi ha un rodeo, com els americans, on els porcs senglars són capaços de dir bon dia, senyors. Sí? Però és que tenia ganes, no? No, molt bé, molt bé. Moltes gràcies. L'Albert... A mí los jabalís me caen bien. Lo que no me cae bien es que decís que ibais a poner jaulas y no se han puesto. Entonces, a lo demás, no nos dijisteis las pondremos el año que viene. Nos dijisteis a final de verano pondremos unas dos jaulas aquí arriba, dos más allá y haremos todos estos experimentos que ahora nos traéis con los planos. Es que siempre es lo mismo, siempre es aplazar las cosas un año, otro año. ¿Por qué no se hacen?
Después hablaremos de la escalera y del autobús. Es que las cosas que de verdaderamente nos interesan os las pasáis por el forro. Vale, gracias. Carmen. Espera. Ai, perdona, jo vinc en una planta baixa al carrer Cançó número 7. Ja. Bueno, pues jo a la nit estic a casa, sentada, mirant la tele, i a vegades tinc un gos. I el gos comença, i això t'ho dic de fa 3 dies, el gos comença, miro per la finestra, però no és petitet, no, un senyor plou sanglar, però un bon senyor, i tinc que sortir amb una escombra, perquè tinc reixes, perquè se'n baixi, perquè tinc els jardiners que van posar, que va quedar molt maco, com aquest senyor que també té els jardinets, i tinc que sortir amb una escombra, amb un pal, perquè se me'n baixi, perquè em pica la porta. Són com si jo li obro la porta i li dic passa a sopar, i el d'allò entra a sopar. I puc dir una altra cosa, perquè tinc diverses aquí apuntades. Ah, la de les papaleres que ha dit vostè, papaleres a Montbau no s'han posat. Jo li dic, jo vic a la plaça, a Canción número 7, aquella placeta que hi ha, i van treure les papaleres que feien clinc-clon i no han deixat només una, hi havia tres, i només han deixat una, que és fixa. Falten dos. A vegades el que dius, la merda dels gossos, no les agafen perquè no hi ha papaleres. Bueno, ja estic, encara tinc alguna cosa més aquí. Vale, sí, després en altres punts. Gràcies, Carmen. El Joan? És l'última paraula que hi ha apuntada sobre senglars. Vinga. Vostè no ha aixecat la mà? Bueno, hem parlat, vinga. Ara és un torn només per senglars. Vinga, Joan. Bé, jo opino que el porc senglar, si volem que estigui en el parc natural, doncs no podem posar barreres per evitar que vingui a la ciutat. No? És, o sigui, que és, o hi són o no hi són. I si hi són, doncs crec que esteu endegant un programa que pot anar bé, especialment el que fa referència a l'alimentació. Si no hi ha menjar, no vindran. Per tant, això de les papereres, contenidors, que és per això venen a Montbau, perquè hi ha papereres, contenidors que s'aboquen i aquí tenen el menjar, doncs aquest és jo crec que és un bon camí. El que dubto que sigui un bon camí és el de les captures, que li dieu, per no dir-li matances, no? Que si hi ha més de 1.000, 1.500 porcs senglars i en matem 200, què fem? L'any que ve en criaran el doble per tornar a tenir el mateix número. O sigui que les matances, a mi, jo personalment crec que no serveixen de res. I l'altre punt que dieu d'això del... Ah, no n'heu parlat, però em sembla que hi ha una altra estratègia que s'ha fet, que és netejar el bosc. Aquí a sobre de carrer Poesia s'ha aclarit el bosc, no sé si uns 100 metres o 200, que a mi em sembla que això és totalment inútil, perquè el porc no viu aquí a 100 metres, viu lluny i ve aquí a menjar i se'n torna a anar. Per tant, aclarir aquí els toques 200 metres no li veig la... En canvi, el tema del menjar, d'eliminar els punts de menjar, això sí que ho veig molt important. Vale, moltes gràcies. Doncs, bueno, abans que l'Eduard doni l'explicació, que és el nostre expert en senglars, com que de tots els punts que heu vist al mapa, els districtes amb més punts és el nostre. I efectivament la zona de Montbau, doncs és de les zones més afectades de la ciutat per presència de senglars, amb la qual per força el nostre gerent s'ha de fer expert en senglars, perquè tenim doncs la problemàtica de la ciutat concentrada molt en aquí, no? Únicament un aclariment sobre el tema del menjar anticonceptiu, vale? Això s'està fent ara pels coloms, vale? Perquè és un tema que ja està molt provat i contrastat, ha estat un estudi de molt de temps amb les universitats, i ja hi ha un producte llest per dispensar, no? que els coloms agafen, se n'alimenten de manera quotidiana, i que a més no és lesiu per altres, o sigui, ni verinós, ni d'altres que el puguin menjar per accident, etc. Aquest tipus d'alimentació anticonceptiva que dona resultats a mig termini s'està provant ara amb coloms, perquè és un tema que està molt desenvolupat, però en canvi per senglars no hi ha una alimentació anticonceptiva que estigui tan ben, diguem,
que estigui ja provada científicament, no, de que això funciona. Per tant, les estratègies que estem treballant amb els experts, amb el Parc de Collserola, amb les universitats, etc., van en la línia del que ha explicat el gerent, que ara us donarà la resta d'aclariments. Comentat. A veure, això no és un punt i final, però tampoc hem vingut a explicar estudis teòrics. O sigui, hem explicat, potser no m'he explicat bé, un pla d'acció. Vull dir, això és un pla d'acció que ha començat a l'abril i que acabarà, m'invento, el 31 d'octubre, vull dir, acabarà la tardor. És un pla d'acció. Un moment. Bueno, s'ha decidit en aquest mandat, diguem, l'equip polític, l'equip de gestió, s'hi ha posat. Bueno, però ja ho estem fent. Un moment, sisplau. Vostès han parlat ara, deixin que el gerent respongui les preguntes de la resta dels veïns. Un momentet. Bueno, no. Deixin que expliqui, i si volen més aclariments, doncs fem un altre torn de paraula, però deixin que doni les explicacions. Escolta, no, jo explicaré el que hi ha sense equivocar-me i sense mentir, diguem-ne, però he explicat un pla d'acció. Pot agradar més o menys, però això que he explicat avui és un pla d'acció. És un pla d'acció versus una problemàtica que és complexa, perquè són animals salvatges i requereix també un acompanyament molt tècnic, per això ho estem fent amb la gent que ens acompanya. I comentaré dos detalls perquè estigueu informats, però sense extendre'm massa. No? L'alimentació és molt important. Evidentment, nosaltres al dia a dia, jo tampoc he vist mai a ningú donar-li de menjar a un porc senglar. Per un moment, acabo d'explicar, quan vam fer la prova pilot l'any passat amb les xarxes a Velòdrom, va donar-se que dels 5 dies de captura, el tercer dia, un senyor amb violència va anar contra l'equip que teníem per fer les captures i s'hi va posar contra ells per evitar que es fes la captura. Perquè aquell senyor vam descobrir que és un alimentador compulsiu de porcs senglars. I vol dir que era una persona que s'emportava a menjar amb el seu cotxe a la zona del velòdrom, Font del Gos, i li havien vist donar de menjar a 50 exemplars a la vegada. A veure, només que tinguem dos o tres d'aquests por ahí dispersos és un problema, estareu d'acord amb mi, no? Però són coses que es van detectant, i recordo que l'última captura que vam fer la vam tenir que fer amb protecció de guàrdia urbana perquè aquesta persona no ho impedís. Però són anècdotes que passen i són el dia a dia. Per això el tema de l'alimentació és important. A veure, que el senglar pot ser de l'entorn i es pugui acceptar aquest criteri, podria ser. Ara, nosaltres estem obligats a intervenir, evidentment, perquè ho dieu vosaltres, i per un tema de seguretat. S'està comprovant que el senglar, que cada vegada s'acostuma més a entrar a la ciutat, pot ser perillós, pot tenir reacció que provoqui inseguretat al nostre entorn. En referència a l'Escola Baló, dins del projecte que tenim previst d'intervenir a Harmonia, hi ha una partida destinada per fer una tanca precisament per blindar aquell espai per evitar l'accés dels senglars. Com deia la regidora, la qüestió de l'anticonceptiu és complicada i no està descoberta, diguem-ne, la solució definitiva, i també a títol d'exemple, perquè veieu la casuística, diguem-ne, però està comprovat que una femella senglar pot ser mare, pot procrear a partir del pes. O sigui, quan tenen ja 30 quilos de pes, poden ja ser propenses a ser mares. I les femelles arriben als 30 quilos quan tenen 6 mesos. És a dir, que és una complicació de com intervenir i fer això. No? És cert que ho ha comentat un veí, he oblidat dir-ho, que l'any passat ja vam començar una prova pilot de fer una desbrossada més extensa. No és per evitar que baixin, diguem-ne. És una prova pilot que estem fent, la tornarem a repetir també aquest any. Hem ampliat molt el radi d'hectàrees per fer-la en diferents barris, sobretot Horta-Guinardó en aquest cas i Nou Barris. Simplement per veure, els especialistes ens diuen que quan baixen tota la barrera de matolls que es poden trobar els poden fer servir d'amagatall, diguem-ne. No és que visquin allà, però poden fer servir per guarir-se i estar-se allà per baixar de menjar, tornar a pujar. Aleshores, això tampoc tenim clar que sigui definitiu o sigui una solució més, però volem fer també la prova de la intervenció per poder graduar, si ho fem 2 anys o 3, veure si tot això és un element més que pot incidir en que baixin les incidències. M'explico o no? Vull dir, estem experimentant-ho. A nivell de les gàbies, l'any passat ja vam fer una prova
pilot entre xarxes a Horta-Guinardó i vam instal·lar una gàbia a les Corts per comparar els dos sistemes. Aleshores, la posició tècnica que hem tingut és anar pel sistema de xarxa, perquè és un sistema de quita i pon, es prepara el terreny perquè vinguin els animals, es col·loca una nit la xarxa i en aquella nit hi ha èxit perquè es capturen, i a més es capturen per nuclis familiars, que és més efectiu encara. No ens ha agradat el sistema de la gàbia, és un element que es queda fixa sobre el terreny, que és vandalitzable, té elements més negatius que positius. Això es va fer la prova i aquest any ja farem les intervencions d'una manera programada. Farem 5 intervencions amb xarxes a tota la serra, diguem-ne, de la ciutat en aquests districtes. Vull dir que serà una acció que ja es farà i es fa amb aquest sistema. Revisarem la qüestió de les papereres que comentàveu, perquè quedaven algunes per fer antibolcatge, les vam fer, i si s'han restat papereres ho revisarem. I pràcticament era això en síntesi. Nosaltres, curiosament, podria ser que fos una casualitat, però per això necessitem anar-ho provant any darrere any. L'any passat que vam fer les captures al nostre districte com a prova pilot, curiosament el registre d'incidències en el moment que es feien les captures en el nostre districte va baixar. No és 100% segur que fos per això, però per aquest motiu volem tocar diverses variables per veure si amb això el registre d'incidències el anem reduint, no? I aquesta és la línia de feina que tenim pensada. De poder dèiem que amb les captures de l'any passat i les d'aquest any es podrien assolir uns 250 individus. No? Si tenim el cens situat en 1.000 i pico individus a tot Collserola, és una xifra significativa que, de fet, el que ens indiquen els experts és que la població de senglars ara mateix a Collserola està molt per sobre del que correspondria a un ecosistema com és el parc de Collserola. I això és perquè els animals no s'alimenten exclusivament del que poden trobar al parc de Collserola, sinó que baixen a alimentar-se als entorns. Per tant, no? D'aquí aquesta fixació amb les fonts d'alimentació, no? Perquè a més la correlació entre colònies de gats i incidències de senglars és total. Això vol dir que a més colònies de gats, moltíssimes més incidències de senglars, perquè hi ha una alimentació d'aquestes fonts. I d'aquí la recomanació tècnica, no? amb molta solvència científica, de controlar molt aquestes fonts d'alimentació. No? Com deia aquest veí al fons, és un tema que funciona perquè efectivament si estem per sobre, no? de la població que hauria de tenir un espai natural com Collserola, és perquè aquests animals s'alimenten d'una altra cosa que no és el que els dona el bosc. No, no són aquests arbres mediterranis, no, com podrien ser les alzines, no, o els roures, que és del que s'haurien d'alimentar. Per tant, aquesta acció combinada de control de les fonts d'alimentació i d'eliminació d'accés d'individus via captures, no, té una incidència a llarg termini en la població de senglars que repeteixo, ja ens diuen els experts que està molt desbocada a Collserola i que per tant s'ha de controlar. Normalment en un espai natural el que es fa és control cinegètic de les poblacions, o sigui, permetre la caça de determinats individus per baixar la població. Això, evidentment, a Collserola no es pot fer perquè estem en un espai molt humanitzat i el que acabaríem fent, perdoneu-me, no, és que tinguéssim un titular al diari, no, que estem matant algun runner a trets. No? Doncs, evidentment, aquí s'ha d'optar per altres tipus de control i efectivament doncs, tot aquest pla que ha explicat l'Eduard està molt verificat, no, amb els experts de Collserola perquè doni resultat a mig termini, no, i de fet les captures ja estan donant resultat. Evidentment no se solucionarà d'un dia per l'altre aquest tipus de problemàtica, però confiem en baixar de forma suficient el nombre d'individus perquè aquestes incidències doncs, vagin baixant. I si us sembla, vale, sí, el següent punt
és el tema de la ronda de dalt, vale? Aquí explicarem una mica quina és la situació del projecte, sobretot perquè abans he dit que ja hi hauran actuacions abans, bueno, de fet aquest aquest estiu concretament. Les actuacions no són aquí a baix a la zona de Montbau Vall d'Hebron. Recordeu que aquí la ronda doncs no està no està en, trinxera, no? No està no està mig diguem, en, profunditat i amb les calçades laterals més elevades, sinó que està tota ella al mateix nivell. Per tant, la intervenció en una zona amb aquesta morfologia, doncs requeriria d'una inversió molt quantiosa i recordo que el que hem aprovat de fet com a inversió prioritària en aquest mandat, no, com a obra de les que, o sigui, de les que més han sortit, de fet la que més va sortir en el procés de participació, doncs rebrà la dotació màxima que estem donant en els projectes iniciats en aquest mandat, que són 15 milions d'euros. 15 milions d'euros ens donen per intervenir en una zona on us deia com la que la ronda tingui morfologia de trinxera, que és la que està més enllà cap a la zona santjanista-xonera, no? Doncs les obres començaran aquest mateix any, vale? Aquest mateix estiu, i es faran unes fonamentacions per introduir els pilars que posteriorment aguantaran la zona de cobertura. En total, en aquest mandat hi haurà una cobertura d'uns 200 metres aproximadament, que és el que s'arriba, no, amb aquests amb aquests 15 milions d'euros, perquè és una obra tremendament complexa. De fet, doncs la podreu veure aquest estiu, els pilars que s'introduiran, no, per aguantar aquesta cobertura han de tenir tanta tanta longitud per sota, no, excavats per sota terra com per sobre. O sigui, estem parlant d'uns pilars enormes per poder aguantar després aquesta estructura de cobertura. Com és un espai relativament curt, el que es el que es cobrirà en aquest mandat, o sigui, més o menys aproximadament davant del mercat de Vall d'Hebron, no? Aquesta zona entre Sant Genís i la Teixonera de davant del mercat, doncs no serà necessari introduir de moment, no, elements de ventilació del túnel que fan que l'obra encara pugi molt més de preu. Això quan ja sigui doncs quan es continuï amb aquesta cobertura, doncs sí que serà necessari introduir doncs tota aquesta infraestructura dels túnels més llargs, no? Perquè la cobertures d'aquest tipus no es poden fer, diguem, no es poden fer totalment contínues, sempre s'han de deixar per seguretat zones al descobert, però quan són d'una determinada llargada, doncs sí que s'han d'acompanyar d'una infraestructura molt més complexa per fer la ventilació. En aquest cas, no, doncs el que veurem aquest estiu és únicament la els pilars de fonamentació i ja després en fases posteriors s'anirà fent la cobertura. Paral·lelament anirem avançant en la definició de tot el projecte de tot el projecte de cobertura, no només del que podrem actuar en aquest mandat, o sigui, de tota la zona que comprèn el projecte de Ronda de Dalt, especialment el districte de Horta-Guinardó, però tots els barris d'Horta-Guinardó, no? Doncs que també inclogui aquest projecte la zona de Montbau i de Vall d'Hebron. Com deia, no? Doncs aquí la ronda està a nivell i per tant les intervencions per fer la seva cobertura, si en una àrea petita, no, de 200 metres i en profunditat, doncs estem parlant de 15 milions d'euros en en aquesta zona d'aquí on caldria fer doncs un altre tipus de cobertura, no hi hauria una intervenció possible, doncs com a mínim a priori el que ens indiquen els tècnics, amb una inversió menor de 40 o 50 milions d'euros. Per tant, o sigui, això deia inversió mínima, o sigui, tot el projecte, de cobertura està calculat aproximadament en uns 250-200 milions d'euros. Vale? Això, per tant, és un projecte a llarg termini, però que evidentment per algun lloc
s'ha de començar, no? I començarem aquest estiu amb aquestes fonamentacions. I en paral·lel continuarem avançant en la definició de la resta del projecte perquè en un futur, no? Doncs es vagi fent realitat a poc a poc. Si, com que aquest és un tema doncs, molt important pel barri, també era un tema de debat col·lectiu, obrim un torn de paraules sobre la ronda, vale? Tant d'aclariment de les obres d'aquest estiu com amb altres aspectes del projecte. Vale? Només hi ha aquesta paraula? Vale. Sobre de les paraules escrites hi ha una sobre la ronda. La Maria Luisa Oñate. Però un momentet, perquè a part de... hi haurà més gent que voldrà intervenir sobre aquest... Ah, és veritat, sí, tu també tenies un tema de la ronda. Esther, et deies, oi? Vale. Algú més vol intervenir sobre el tema de la ronda? No, llavors hi ha un punt al final amb tots els... que és el següent. Ja, no, però hi ha molta gent que té pressa també. No. Bueno, doncs sap greu. Sí, sap greu, però Déu-n'hi-do. Doncs vagi a l'hospital. Llavors, si hi han més paraules sobre el tema de la ronda, Esther, Maria Luisa i algú més? Vale, doncs Maria Luisa. Aixeca la mà perquè et vegin, perquè et puguin apropar el micro, si us plau. Aixeca la mà perquè et vegin i et puguin apropar el micro. Vale. Vale. A veure, jo penso que aquí, en este barri, com en tots, hi ha moltes demandes. Ha salido per casualitat, si de rasquis, lo de les escaleres mecàniques. Seguro que és una demanda que jo la he oído moltes vegades i és legítima. También hay otras demandas como que nos salen, pero hay una escasez enorme de servicios sociales. La ley de dependencia se ha cortado a la mayoría de las familias. Muchos hogares, hoy en día hemos hablado de la pobreza energética, muchos hogares la están sufriendo. Específicamente sobre la ronda, ¿eh? De la ronda, por supuesto. Entonces, aquí se emplean 15 millones en cubrir 200 metros de ronda. Una barbaridad de dinero para las necesidades, a mí me parece, más urgentes que el barrio tiene. Se dice, se cubre y se emplea este dinero porque lo han pedido los vecinos. Y yo pregunto que ¿qué vecinos? ¿Con cuánto? Oigo por ahí todos. Yo no comparto esto y muchos otros tampoco lo comparten. Los vecinos somos todos, no los que pertenecen a unas asociaciones determinadas o a unas entidades. Si realmente se pretende una representación verdadera y una participación directa de los vecinos, aunque eso es muy costoso, creo que se tenía que haber puesto ir a los barrios, a las plazas, en las mesas y decir 15 millones para cubrir la ronda o para esta y otra necesidad. Y quizá con alternativas los vecinos hubieran preferido otro proyecto. Yo no digo que la ronda no sea necesaria cubrirla porque fue un desatino cómo se hicieron las rondas en nuestros barrios. Fue un verdadero desatino, pero me parece que arreglar ese desastre es un megaproyecto que no lo puede abordar solo el ayuntamiento. Tienen que ser gobiernos implicados, otras instituciones con una capacidad económica suficiente para hacer un proyecto decente, pero que no arrebate necesidades perentorias que hoy se necesitan en el barrio. Es un barrio de gente muy mayor. Nada más.
Sí, Esther. Bueno, yo secundo, lo que pasa que habéis hablado de millones y tal, pero la calidad de vida de la gente que vive en el Valle Hebrón, que se le ha mermado con la polución de la contaminación, tanto acústica como de los coches, eso es calidad de vida que ha mermado para ellos, en su salud, en su bienestar y en su descanso, que nadie les preguntó cuando hicieron la ronda, pero sí que se cogen otros medios para hacer lo del Sanglas. ¿Cuánto cuesta? ¿Cuál es el coste de los Sanglas de hacer lo que vais a hacer? ¿No podéis invertirlo más para almacenar para lo de la ronda, que es para mí la base más que los Sanglas? Es decir, si necesitáis tanto dinero, la salud de las personas creo que es mucho más importante que esta cuestión. Gracias, Esther. No, muy, muy brevemente, ¿eh? También lo que decía Carmen aquí delante, ¿no? Que hacen falta más escaleras mecánicas que la ronda. Pues, bueno, de hecho, unas escaleras mecánicas pueden tener un coste, también depende, ¿eh? Del tipo de escalera, pueden tener un coste de 300.000 euros, ¿no? Incluso puede ser inferior, bueno, con 15 millones de euros pues hubiéramos llenado Montbau, Valle Hebrón, Saint Genis y no sé qué barrios más de escaleras mecánicas. Pues sí, es una realidad, porque este tipo de proyectos son muy caros, muy costosos, pero también es cierto, ¿no? Como indicaba Esther, que en determinados lugares también es una necesidad, porque además aquí cuando abrieron la ronda nadie preguntó, ¿no? si los vecinos querían pues esa autopista urbana por delante de su casa, ¿no? Lo que sí que sí, seguro. Lo que sí que es cierto y quiero matizar, ¿no? La cobertura de la ronda sí que puede hacer ganar determinados espacios públicos, ¿no? Determinada protección, además, contra la contaminación acústica. El espacio público que se generará en este caso entre el mercado, ¿no? y el barrio de Saint Genis será muy utilizado, porque es una zona también de mucho tráfico de personas, y ya nos ocuparemos, ¿no? en el proceso de definición de usos para que tenga un uso ciudadano. Pero lo que sí que es cierto que ningún proyecto de cobertura protege contra la contaminación atmosférica, porque los coches continúan pasando por debajo y, como he explicado antes, la ventilación de esos túneles tiene que existir. La cobertura sí que aporta una solución contra la contaminación acústica, y eso es cierto, pero lo único que aporta protección contra la contaminación atmosférica es disminuir el número de vehículos que entran en nuestra ciudad y que pasan por la ronda y por nuestras calles, ¿no? Porque de hecho la principal fuente de contaminación en la ciudad de largo son los vehículos circulantes. Y una cuestión, ¿no? que queremos resaltar y que estamos trabajando en todo el territorio de Barcelona, y es más, en colaboración con el área metropolitana y la Generalitat, es para disminuir los vehículos que entran y circulan por la ciudad, que no es ningún capricho, como indicaba, sino que es un tema de salud pública y de calidad de vida, y es más, ¿no? de salud pública, porque la contaminación es una de las principales causas de mortalidad de la ciudadanía, ¿no? Debido a las enfermedades respiratorias, cardíacas y cánceres que están vinculados a la contaminación. Malauradament, este tema no se soluciona con la cobertura en absoluto, porque toda esa contaminación sigue existiendo. Lo único que lo soluciona es disminuir los coches y las motos que circulan por la ciudad. Entonces, nosotros ahora en este mandato, ¿no? Pues destinaremos este dinero a hacer este proyecto, este fragmento de la cobertura, ¿no? Y yo también comparto la opinión de que es más provechoso repartir esa inversión, ¿no? En diferentes puntos de los barrios para atacar problemas más específicos, sobre todo de accesibilidad en este caso, que hay muchos en Montbau. Pues podemos, ¿no? Para el siguiente mandato plantearnos priorizar ese tipo de actuaciones y no concentrar tanta inversión en una única actuación que por su dificultad
llega para muy poca cosa, ¿no? Porque esos, o sea, esos 15 millones nos van a dar para aproximadamente 200 metros de cobertura, porque como decía, pues toda la els fonaments, que ara no me salen en castellano, los cimientos, gracias. Todos los cimientos, ¿no? de esa cobertura tienen que ser, ¿no? tan profundos para poder aguantarla con seguridad, que estamos hablando de una obra técnicamente pues muy compleja. Ahora tenemos todo el punto de turnos de palabra de los diferentes temas que han querido intervenir, y además, sí, un momentito, la asociación de vecinos nos ha solicitado hacer una primera intervención general, ¿no? con los temas del barrio, y luego pasaremos a las preguntas que nos habéis entrado por orden. Vale. Bueno, si nos deja una dirección de correo, le respondemos por escrito, ¿vale? Ahora le agafas tú. Sí. No, pero que no parlem nosaltres, que ara parla l'associació de veïns. Toni, ponemos el... Passeu el micro allà al fons. Sí, la verdad es que el formato que le dais al Consell de Barri para la asociación de vecinos resulta lamentable, porque son las 9:25 y hasta ahora el 95% del tiempo ha sido desde el lado de la administración, con lo cual el perfil de Consell de Barri deja mucho que desear, sin duda, porque la asociación de vecinos se siente en la obligación de dar respuesta a todos los temas que habéis ido planteando uno detrás de otro, y ahora en el tiempo que estamos, pues ya veis que la gente empieza a levantarse y empieza a irse. Lamentable, francamente. Pero bueno, vamos a presentarlo. La Asociación de Vecinos tenía mucho interés en que hablarais del presupuesto. Del presupuesto que habéis invertido desde que llegasteis al gobierno. Hoy hace precisamente 2 años justos que llegasteis. Y queríamos saber en 2015, en 2016 y en 2017 qué se ha invertido en el barrio de Montbau. Porque la realidad es que no se ha invertido apenas nada. Y para eso teníamos una presentación que nos vamos a pasar corriendo. Hablábamos de los presupuestos en general de la ciudad. La ciudad en inversión tiene un presupuesto que oscila de 373 millones hacia adelante. Luego 388, 429 este año, etcétera, etcétera. La realidad es que el distrito de Horta-Guinardó en superficie es el tercero más grande de la ciudad y en población el cuarto más poblado. Y sin embargo, en el presupuesto de 2017 está en sexto lugar. Y a nivel de renta familiar estamos en séptimo lugar. Es decir, no se invierte en el distrito. Y dentro de eso, la presentación que hacíais vosotros del 2016, que es la misma que vamos a utilizar, pues en el caso concreto de Montbau, resulta que Montbau es el barrio en el que menos actuaciones hay después de La Clota, que es un barrio súper pequeñito. Si miramos el número de actuaciones, sí, aquí salen 3 o 4, salen 4, de las cuales 2 se han hecho en el 2017, los surtidores del estanque, que se pusieron el 5 de enero, y la accesibilidad de Roy Soler, que se ha puesto en febrero de 2017, pero aparecen ahí en el 2016. No hay problema. Si miramos actuaciones en los equipamientos, pues evidentemente, como no tenemos equipamientos, no puede haber actuaciones. Sale solamente una intervención en la biblioteca. Perdón, ahora sí que nos hemos ido. Y si miramos las inversiones de las empresas municipales en el 2016, en general en la ciudad, vemos que son 14 millones y pico de inversión, y resulta que en Montbau sale una única inversión de 80.000 euros en la perrera que hay ahí arriba en Coicerola, que como también es Montbau, pues esa es la única inversión que sale de todas las empresas públicas, de los 14 millones que nos reflejáis en vuestro documento. La única en Montbau son 86.000 euros para adaptar la perrera de arriba de la rabasada. Ese es el margen que nos dais. O sea que cuando hablamos de inversiones en el barrio de Montbau, es de perogrullo, de que no se invierte. La realidad es que lo llevamos diciendo en muchas reuniones y en muchos cursos de barri. Ahí tenéis los gráficos de la renta media de Montbau. Si la media de la ciudad son 100, Montbau está en 70. Si contamos los barrios como uno, el más pobre de los 73 barrios de la ciudad, y 73, el más rico, en el año 2008 estábamos en el lugar 40 y hemos ido bajando y bajando y bajando y bajando y bajando, y ahora estamos en el 2014 en el lugar 25. Y seguimos bajando porque no se invierte en la ciudad. En el gráfico de arriba, aunque no se ve, se ve que vuestro principal caballo de batalla, que era reequilibrar la ciudad, no está funcionando.
porque Pedralbes estaba con una renta de 235 y ahora está en 250. Y Ciudad Meridiana y Trinidad Nova siguen estando con 30. Y Montbau sigue bajando. Y en la siguiente estadística que sale, que es la última que tenéis colgada, que es la de 2015, ya no estamos en el 25, ahora ya estamos en el 24. Y seguimos bajando. Y eso lo podéis decorar con los números como queráis. Pero esa es la realidad, de que en Montbau no se invierte. En Horta-Guinardón no llega el dinero, porque hay 10 distritos y estamos en el séptimo lugar. Pero dentro de los 12 barrios de Horta-Guinardó, en Montbau no se invierte un duro. Y los 140.000 euros que sacabais en vuestros números de Excel de 2015 o los 168 de 2016 son nada, pecata minuta. Este distrito tiene inversiones en torno a 20 millones de euros cada año. 20, 21 y medio, 22, vamos creciendo en esa línea. De esos 20 millones, ¿cuántos llegan a Montbau? ¿145.000 euros? Estamos apañados. Lo siguiente que quiero contaros, la Torre de Babel. La sensación que tenemos desde el barrio es que el ayuntamiento funciona como una Torre de Babel. Los departamentos por sí solos funcionan, pero no hay comunicación entre ellos. Cada uno hace lo suyo y respeta a todos los demás y no hay comunicación. Y como ejemplo, el parterre de la calle Benlliure. Ahí pone la respuesta que tenemos. Resulta que uno de los mejores parterres del barrio, con 100 metros de largo por 15 de ancho, en verde, en hierba cortada, que los jabalís respetaban bastante, porque como tienen una cierta inclinación, lo respetaban bastante, alguien de Parques y Jardines decide que lo va a convertir en un prat fleurit, como pone abajo en el texto, ¿vale? Para vertebrados e invertebrados, un prat fleurit, y lo levanta todo y dice que a partir de ahora pues ya no tendrá que cortarlo, que con plantar especies autóctonas y que vaya creciendo, pues una vez al año lo atenderán. Eso es lo que nos dice. Y la realidad es que esto es Montbau. Eso, en los otros 9 distritos de la ciudad, está bien. En los otros 8 barrios de Horta-Guinardó que están en el centro de la ciudad, está bien. En Montbau tenemos muchos prats fleurits. Me vuelvo a ir, espérate, ¿qué ha pasado aquí? El prat fleurit de la calle Baireda con música. El prat fleurit de la zona de Baireda superior. Prat de fleurit de Baireda Mar. Otro de Baireda Mar. De arquitectura. De Clara Yats. De Benlliure. Ya lo veis. Está lleno de prats fleurits. Porque tenemos, gracias a Dios, un número tan importante de jardines que muchos de ellos acaban por estar descuidados y crecen a su libre albedrío, con flores, con espigas, hasta la cintura. Y eso ocurre en todas las calles del barrio, podemos seguir hasta la infinidad. Este está en la calle Música con Puig y Calafat. Este está en el Paseo Valle de Hebrón, en la Ronda de Dalt. Este está en Armonía, estamos llenos de prats fleurits. Lo que ocurre es que como aquí, el Departamento de Parques y Jardines, como el resto de departamentos del Ayuntamiento, funciona de manera autónoma, pues resulta que nadie habla con nadie y alguien desde su mesa de despacho, que entiende mucho de parques y jardines seguro, decide que vamos a hacer aquí un prat fleurit y nos lo comemos. Y nos lo comemos con patatas, aunque tengamos 100 prats fleurits más. Otro ejemplo, la zona 30. Montbau es el barrio más envejecido de la ciudad. No tenemos equipamientos, una orografía muy difícil, etcétera, etcétera. Llevamos años pidiendo la zona 30. La pintaron a principios de 2015 y la pintaron tan mal que duró 8 meses. Llevamos 2 años y medio pidiendo que la repinten. Como pone ahí, hace 2 meses vinieron el departamento que se encarga de la pintura y pintó lo que le apeteció. Pintó algunas zonas verdes, algunos parkings de motos, algunos pasos peatones y algún disco de zona 30. Pero pintó lo que se le apeteció. Hay calles como Arquitectura, o Joan Sales, o la parte de arriba de Baireda, que no se pintaron en su origen y siguen sin pintarse. Y el problema, como ponemos ahí, es que nadie explica nada a la ciudadanía. Cuando viene el departamento de turno, nadie sabe a ciencia cierta qué es lo que va a pintar y qué es lo que no pintará, porque no lo sabe nadie. Ni siquiera lo saben los políticos ni los técnicos de barrio. Lo sabe la brigada de turno que se dedica a pintar. Y vienen y pintan lo que ellos creen que deben pintar, lo que les apetece. Pero no lo que necesita el barrio, desde luego. Ahí tenéis, calle Arquitectura, no hay zona 30. La calle Joan Sales, que tiene una buena pendiente, no hay zona 30. En esta calle no lo tocó en el sorteo. Baireda de arriba, tampoco hay zona 30. Ahora eso sí. Aparecen pintados unos cuadraditos con unas bicicletas que tenemos. Los que son blancos de todo, los que son rojos, los que son negros, de todos. Y no sabemos quién los ha pedido ni para qué sirven, pero bueno, eso sí que los pintan. Y las zonas 30, pues ya lo veis, se pintaron hace 2 años y medio y siguen hechas polvo. Bueno,
La justificación es que como el pavimento también está tan mal, pues bueno, ya está mal el pavimento, también mal la zona centra. No vamos bien. Y pedimos que nuestra Guardia Urbana ponga medios para que, como mínimo, si se pinta zona atenta, allí donde esté, se aplique. Que pongan algún radar, que pongan algún control, que vigilen un poquito. Y pedimos un cable para medir el tráfico saturado de la calle Poesía que nos ha originado el que todo el tráfico de Hogares Mundet se derive por calle Poesía y por el centro del barrio. Y todo el tráfico que viene de Rabasada por San Genís acabe muriendo también en nuestro barrio. Y históricamente pedimos un semáforo en Poesía con Ángel Marqués que nunca nos toca. Hemos visto adelantamientos en la calle Poesía y hemos visto cosas que realmente entrañan un riesgo grave para nuestros vecinos mayores. El tema Ronda de Dal. Pues el tema Ronda de Dal es una historia llena de incumplimientos, retrasos y mentiras. La Ronda de Dal es una deuda histórica con los vecinos del Valle de Hebrón, no los de Montbau, los de todo el Valle de Hebrón, de hace 30 años. Conseguimos hace 3 años un documento que por fin nos daba una solución, después de 30 años de justificaciones baldías. Nuestro nuevo equipo de gobierno, que estaba recién entrado, dijo que no era su proyecto. Y luego se dio cuenta que bueno, había que rectificar y dijeron, no, sí, es el nuestro. En julio se licitaron los anteproyectos. En agosto se hicieron pruebas geotécnicas, 186.000 euros. En diciembre, la teniente de alcalde, Yenet Sanz, utiliza el documento consensuado y dice que sí que es su proyecto. Y al poco tiempo lo reemplaza. En enero, la alcaldesa Ada Colau dice, sí, es nuestro proyecto y le daré publicidad. Y a los 3 meses presenta un proyecto distinto. En enero se adjudican los anteproyectos, 1.600.000 euros. En febrero se abre el Decidim Barcelona y respondiendo a nuestra vecina Luisa, resulta que fue el proyecto más votado de toda la ciudad. De más de 10.000 propuestas que hicieron todos los vecinos de Barcelona, el proyecto más votado con gran diferencia fue el proyecto de cobertura de la ronda en el Valle de Hebrón, con gran diferencia. Bueno, seguimos así, durante todo el mes durante todo el año 2016, desencuentros y sinsabores. En diciembre, nuestra teniente de alcalde, Jan Sanz, vuelve a comprometerse a redactar los proyectos sobre el documento consensuado. Es decir, volvemos a encontrar un pequeño punto de luz. Y nos dicen que estarán para marzo o abril. Pero estamos en mayo. Los vecinos decimos, bueno, como nos estáis tomando el pelo y cada vez que vamos a una reunión sirve para que digáis, nos hemos reunido con los vecinos, pero luego no se avanza nada, pues no nos reuniremos más hasta que no tengamos los anteproyectos. Y pese a eso, en enero y en marzo, el distrito convoca 2 nuevas reuniones y en marzo hace un comunicado de prensa diciendo, empezaremos las obras en junio ya, este verano, después de toda la participación que ha habido durante estos 2 años. Y de participación, la justa, la verdad. Y estamos en mayo y todavía no tenemos los anteproyectos. Y lo que pedimos en el momento que estamos es una única inversión de 15 millones no justifica ningún proyecto de la ronda. Si quieren tener credibilidad, lo que tienen que hacer es poner encima de la mesa los anteproyectos consensuados con las 5 asociaciones de vecinos y detallar un plan de etapas para que tengan credibilidad. Porque si ustedes construyen una casa, no dicen, vamos a hacer los planos de los cimientos, construimos los cimientos y luego ya haremos los planos de la primera planta y luego haremos los de la segunda planta. No, un plan de etapas, con cronología, con un plan de inversiones, para que realmente podamos creer que hay intención de cubrir la Ronda de Dal después de 30 años. Y como bien decía la vecina, evidentemente no es una tarea del Ayuntamiento de Barcelona, pero hace falta voluntad política. Cuando hay voluntad política, pues ya vemos que el Ayuntamiento consigue 90 millones de euros de la Comunidad Europea para crecimiento económico, innovación y servicios, y el Ayuntamiento consigue 15 millones del Fondo Europeo para un proyecto de desarrollo sostenible en el eje del Besós. Y la señora Colau consigue 125 millones de crédito del Banco Europeo de Inversiones para hacer pisos sociales. Y el conseller Rull consigue otros 40 millones para vías ciclistas y no sé qué más. Cuando hay voluntad política, hay que picar en las puertas y las puertas se abren. Y se abren, porque hay dinero. Hay dinero, en la Generalitat poco, pero hay dinero en el fomento, hay dinero en Europa, hay que buscarlo. El problema es de voluntad. Si no hay voluntad, no avanzamos, ni avanzaremos nunca. Y 15 millones es una tapadera que llega para muy poco realmente, no tapa la olla. ¿Qué ocurre con el bus de Barri? Pues el bus de Barri llevamos pidiéndolo desde tiempo inmemorial. Y la realidad es que nos han ido dando largas. Como referencia, pues ahí lo tenéis escrito, el 6 de junio hubo consejo de Barri y nos dijeron, sí, ahora sí que vamos para adelante, que es la primera prioridad de TMB.
Y el 8 de noviembre nos dijeron, no, no, que ahora sí, sí, ahora sí que ya está casi ya mascado, ya lo tenemos para primavera, lo tendréis aquí. 24 de noviembre, 9 de enero, reunión con TMB en el distrito, 16 de marzo, visita con un recorrido, con un bus midi por el barrio, 22 de marzo, reunión del barrio que se anula, tenemos cita para el 12 de junio, la próxima reunión del bus de barrio. La realidad es que Montbau lo que pide es un bus de barrio que nos conecte con los equipamientos de primera necesidad que no tenemos en proximidad. El CAP, los servicios sociales, mercados, supermercados, centros cívicos, correos, los casales de babis de otros barrios, para que podamos llegar a ellos, ya que no tenemos nosotros. Pero la cuestión es que necesitamos un bus de barrio para un barrio pequeño. Y la realidad es que si hay un problema con el 185 de Horta, es posible que eso nos pueda servir como bus de barrio, pero la instalación de un bus de barrio en Montbau no puede ser a costa de eliminar aparcamientos a tutiplén. Las calles de Montbau son como son, y como veréis, el 112 es un bus de barrio de San Genís y es un microbús, que es lo que necesitamos en Montbau. Y en Gracia, 114 es un microbús, y el 127 de Roquetas, un microbús, y el 119 de Tachonera, microbús. Y el 124 de Penitens, por coger barrios de la zona, microbús. Y el 117 de Guinardó, microbús. Nosotros necesitamos un microbús. Si vosotros nos ofrecéis un mini, un midi, y no elimináis plazas de aparcamientos, oye, tiraremos para adelante con ello. Pero lo que necesitamos es un microbús. La Plaza Sorolla. Pues esto está bien encaminado, gracias a nuestro gerente, que en breve va a tener una reunión y parece que empieza a ver la luz. La Plaza Sorolla, que no debió de cerrarse nunca, se está negociando para que por fin la puedan volver a disfrutar nuestros vecinos. La calle Armonía. Pues la calle Armonía tenía que haberse hecho cuando se acabó las placetas interiores, no se hizo en ese momento y ahora se ha quedado descolgada. Llevamos 3 años esperando ya, desde octubre de 2014, y ahora se va a hacer. Y lo que nos preguntamos es, ¿para qué montamos nosotros una comisión vecinal con vecinos de cada una de las fincas afectadas si luego no se nos convoca? Quiero decir, o sea, tenemos una convocatoria para el mes de junio y lo que queremos es que los vecinos que forman parte de esa comisión de seguimiento puedan participar en la elaboración del proyecto. No que nos lo enseñen y digan, y esto es lo que hemos pensado para vosotros, que es lo mejor que os podemos dar. Queremos participar, los vecinos quieren participar. Casal de la Pedrera, pues efectivamente esto también, gracias a una buena gestión del gerente del distrito, pues está en vías de mejorar en el espacio como tal. No tenemos Casal de Yengrán, no tenemos Centro Cívico, ni Casal de Llobas, ni Casal de Barri, pero tenemos este espacio que había sido obra social de la Caixa Cataluña y que ahora tiene una ubicación perfecta y buenas condiciones y estamos tratando de ampliar el horario y como él bien ha anunciado, pues probablemente para el mes de septiembre podamos poner en marcha los fines de semana este espacio, con lo cual se podrá disfrutar de una manera mucho más amplia y así nuestros vecinos no tendrán que ir a los casals de Yengrán del barrio vecino. Lo de los sanglars que comentaban en la presentación, a mí me sorprende, esta es la presentación que han hecho hace un momento ellos, a mí me sorprende en el gráfico que sale arriba que hayan dicho que Montbau es el barrio que tiene más sanglars con gran diferencia y sin embargo no van a informar en Montbau, informan en Guinardó, en la escuela Virulai, que está ahí arriba de la montaña del Carmelo, etcétera, etcétera. Y en Montbau no hay un sitio, en el Pla de Montbau, donde se pueda informar a los vecinos de qué se va a hacer. Eso por un lado. Por otro lado, que quede claro que los jabalís son y serán siempre animales salvajes. O sea, no busquemos fórmulas, no digamos que está bien para el turismo y tal y cual, porque si queremos turismo, que vengan a ver los jardines de Carlos Solé o el laberinto. Pero los jabalíes son animales salvajes. A mí me duele, la regidora no maneja fuerte los números, pero a mí me duele porque los números del número de jabalíes que tiene Coicerola, como llevamos tantos años peleándolos, los sabemos de memoria. Hace 5 años, 6, estábamos en 1.200 ejemplares. Y el gerente del Parque Coicerola, el María Martí, decía, se ponía una medalla y decía, hemos conseguido eliminar 200 ejemplares. Y le preguntamos, ¿y cuántos hay ahora? Bueno, ahora hay 1.400. Digo, coño, pues estamos mal. Si había 1.200, ya de 1.400 vamos mal. Pues el último dato que hay es por encima de 2.500. Por encima de 2.500. Y eso ha ocurrido sucesivamente. Entonces, lo que pedimos, y no nos hartaremos de pedirlo en el barrio de Montbau, es que se capturen los jabalíes que bajan a Montbau, que son siempre los mismos. Tienen nombre y apellido. Y son siempre los mismos. Son conocidos del barrio. Y lo que queremos es que para esto también
haya un plan de actuación, que nos den un contacto de SEFAS y que haya un plan de actuación que nos digan, pues vendremos en tales fechas y contaremos con la complicidad de los vecinos del barrio para dar solución a vuestro problema que ya está pasado de fecha. Eso es lo que queremos para los jabalíes. Proyecto Acompáñanse, ahora ya no os lo voy a explicar porque estamos tardísimo, pero la realidad es que en Barcelona se ponen infinidad de proyectos en marcha. El proyecto Radars, para combatir el aislamiento de las personas de la tercera edad de nuestro barrio. El proyecto Radars se puso en marcha en el 2008 y actualmente llega a 31 barrios de la ciudad, de los 73. Y Montbau, que es el barrio más envejecido, aquí no llega. El proyecto Vincles, tres cuartos de lo mismo, aquí tampoco llega. Y desde el CAP de San Rafael, que son gente muy tirada para adelante, están tratando de poner en marcha el proyecto Acompáñanse, que tiene un perfil parecido, pero necesitamos recursos. No tenemos voluntariado, no tenemos recursos y cuesta mucho sacar la cabeza. Yo apelo un poco a los vecinos que hay en el barrio ahora mismo, de que todo aquel que tenga identificado algún vecino en proximidad, que sepa que tiene problemas de aislamiento, que se ha vuelto mayor, que sale poco de casa y tal y cual, que lo comunique a la Asociación de Vecinos, a ver si podemos entre todos ponernos en contacto con ellos y resocializarlos y darles un final mejor con unos días más acompañados. Montbau es un barrio-pueblo y tenemos que aprovecharlo, pero es tarea de todos, sobre todo del distrito a la hora de poner de recursos. El bici no voy a hablar. Carril bici en la ronda, pues la verdad es que por la ronda pasan centenares de bicis, sobre todo los fines de semana, que vienen a buscar Cuecerola y vemos permanentemente que se inauguran carriles bicis nuevos en Navas, en Montpastor, en Travesía de Gracia, en todas partes, y aquí no hay carril bici ni bici. Esperemos que llegue en el 2018, como se decía antes. Y el último tema, participación ciudadana. Aquí sí que me voy a callarme porque la presentación que ha hecho el Pau, la verdad es que se aleja muchísimo de la realidad. Acostumbraros a que el Consell de Barri que tenemos aquí hoy va a desaparecer. Porque la participación ciudadana, como estaba recogida en los documentos, en el documento de 2002, resulta que se la quieren cepillar de un plumazo. Y todos los actos se utiliza esa, no sé qué expresión utilizar, esa frase fácil de decir, no, lo dejamos todo en manos de la iniciativa ciudadana. Pero es que la iniciativa ciudadana es tangible. Se mide en recogida de firmas. Y los consells de barri, que hasta ahora, por normativa interna de Consell de Barri, eran como mínimo dos al año, y vosotros venís a ellos, resulta que a partir de ahora serán uno único al año. Y si queremos más Consell de Barri, que recoja firmas a alguien y que lo pida. Y las audiencias públicas, que hasta ahora había cinco o seis al año, asociadas al plenario del distrito, y que eran a nivel de distrito, desaparecen. También serán por iniciativa ciudadana. El que quiera una audiencia pública, que recoja firmas, y habrá audiencia pública o no. Consejos ciudadanos. Hasta ahora había dos al año, también desaparecen, por iniciativa ciudadana. El que quiera el Consejo Ciudadano, que recoja firmas y pa'lante. El título segundo de la actual normativa, que preveía el fomento del asociacionismo, desaparece también. El formular alegaciones y opinar sobre los asuntos del barrio en los plenarios, iniciativa ciudadana también. Los consejos sectoriales, que hasta ahora aparecían en el título tercero, capítulo segundo, ya no tienen regulación. El artículo 30 que preveía poner a disposición los medios locales, televisión y radio de BTV en el proceso de participación ciudadana, también ha desaparecido. Y resulta que pasamos de una regulación de apenas 30 artículos a una de 114. O sea, bestial de grande, pero sin embargo, todo el esfuerzo se hace en la iniciativa ciudadana y en la consulta ciudadana. Es decir, que los ciudadanos se le ocurren, salgan a la calle y recojan firmas para cualquier tema que quieran plantear. Y así, evidentemente, los políticos quedan mucho más liberados. Eso es lo que se llama discrecionalidad. Es decir, lo mínimo indispensable, un consejo al barrio al año, no hay audiencias públicas, no hay consejos ciudadanos, y el que quiera alguien, que se moje el culo. Pero es que las entidades vecinales ya andamos hasta arriba. Si tenemos que recoger firmas para cada consejo que queramos convocar, estamos fastidiados. Y yo creo que los políticos lo saben, ¿eh? Y una última referencia, resulta que esto propone la participación. Y si entramos en la web de Decidim Barcelona, pues en las normas de participación tal y cual sale un apartado dentro de los procesos y sale esto, normas de participación. Y hay una línea ahí, la veis en tono azul, que dice propuesta tal y cual. Si pinchas esa línea en tono azul, pues lo desplegas. Pero también puedes pinchar más abajo donde pone más información, al índice. Y si pinchas más abajo,
Resulta que los textos son diferentes. Qué curioso. Y en el artículo 38, que es precisamente el que habla de la liquidación de los mecanismos de participación, si os fijáis en el punto B, en el camino fácil, que es donde todo el mundo va a picar, pone: los consejos ciudadanos de distrito que residen para el reglamento de organización y funcionamiento se dan por iniciativa ciudadana. Pero si pincháis en el otro sitio, más información, y en el índice, el 38B dice: los consejos ciudadanos de distrito y las audiencias públicas de distrito, coño, qué curioso. O sea, que el que lea el párrafo que es fácil de acceder, resulta que entenderá que desaparecen los consejos ciudadanos, pero también desaparecen las audiencias públicas. En fin, acostumbraros a que la participación va a ser cada vez más compleja, como no consigamos parar esto. Porque la realidad es que yo soy una persona de convicciones y creo que la participación es necesaria y que los vecinos la reclaman, y la reclaman en proximidad. Y por eso los consejos de barrio y las audiencias, pero sobre todo los consejos de barrio, son necesarios para estar informados y para tratar de participar de la gestión municipal. Gracias. Sí, gràcies, Toni. La següent paraula és la de la Carmen Montes, que ha hagut de marxar. Paquita Saucedo. Paquita? Vale. Bueno, tenim la seva direcció, li contestarem per correu. La Esther Gonzalo, que ha entrat molts punts, tret dels Anglars i la Ronda, doncs tota la resta. Però res a veure amb el que ha dit. No, però, bueno, tu mateixa. No, però bueno, prioritari, però bueno, jo havia dit que el manteniment i conservació de la font de mina del Can Barret, que és característica del segle XVIII aquí a Barcelona, està deixada de la mà de Déu, només dels dos fonts d'aigua només surt un i posa aigua sense garantia sanitària. Venen de tots els llocs a emplenar botelles i bidons d'aigua i és característic del barri, s'ha de mantenir i està deixada. Després, continuo, dic els punts tots. Respecte al senyor, bueno, jo tinc dos gossos i aquí el barri està ple de gossos. Aleshores, jo demano, igual que com totes les parts de Barcelona i els barris que s'han fet zones verdes de 400 i 300 metres, amb bancs, bebederos, aquí es faci el mateix, és a dir, tenim zona suficient. Jo he vist que podria ser una possible la de l'escola Baló i les casetes blanques, perquè està deixat, estaria il·luminat, estaria condicionat, estaria cerclat, bueno, és que no trobo una altra, i no les típiques pipicans que són de 2x2 i un munt de sorra. Aleshores, un altre punt a tractar, i ho lamento dir aquest punt pels propietaris que tenen gos, que són respectuosos amb el públic, amb els ciutadans, que els porten sense corretja, i hi ha alguns propietaris que són incívics, saben que el seu gos és problemàtic i tot i així els porten sense corretja, amb el risc que això comporta amb altres gossos que sí que porten corretja. Aleshores, jo ho sento molt pels gossos que són respectats, però en aquest cas la gent incívica sí que agrairia que es fiqués l'aplicació de l'ordenança de tinença d'animals, on prohibeix que els gossos vagin deslligats, a no ser en zones que siguin d'esbarxo. Perquè és una garantia pels ciutadans, per la gent que portem gos, que sabem com són els nostres gossos, perquè jo m'he trobat amb una família de 3 membres que porten el seu gos, que amb els meus s'ataquen, i estic farta d'enfrontaments d'aquesta persona envers els meus i envers a mi, conforme no hi ha ningú que et defensi, no hi ha ningú que digui no, tu l'has de portar lligat, perquè fan el que volen i a sobre t'encrespen. O sigui, això és un incivisme completament envers la persona que compleix la normativa, entre cometes. I després, més seguretat ciutadana, més vigilància, hi ha molts racons que es poden amagar qualsevol, no hi ha vigilància, hi ha pintades, ara que han aparegut últimament, després molts interfons estan ratllats i marcats, no sabem per què, però han aparegut marcats. I, bueno, i després, recuperació de les parades de bus, per exemple, aquí ja hem dit que és un barri de gent gran, i hi havia parades que han tret i eren necessàries, han posat
la de l'Institut Narcís Monturiol, però més endavant, al costat de la residència, l'han deixat. I era, jo veig que era pràctica. I després, aquí no ho he dit, però el UB21 va començar bé, però triga moltíssim. I a vegades venen dos i tres seguits. I no sé. Bueno, em queda molt, molt per dir, però així a grosso modo és això. I gràcies. Gràcies a tu, Esther. Anastasi González, que abans ha preguntat sobre els senglars, tenia també una altra pregunta. Un momentet, que t'arribi el micro. No, pel vídeo. Si no, el vídeo es veurà que mous els llavis i no se sentirà què dius. No tinc cap interès en el vídeo. Tinc més interès en que vosaltres realment siguéssiu més eficients. Això sí que queda clar, eh? Queda clar perquè us han passat ben bé una història molt llarga, molt completa i de fa molts anys, eh? I de fa molts anys, o sigui que feu el favor de repassar-la i no vingueu aquí la propera vegada fent aquí una hora d'explicacions sense concretar casos, sense concretar tot el que el barri necessita. Jo només havia demanat la paraula per dir-vos que és molt depriment el veure pujar i baixar la gent gran per aquesta zona central, des del carrer Rotxoler fins baix, que la majoria de veïns no ens importa gens, però donar ajuda a qui realment li ha de donar ajuda a un altre o li ha de donar ajuda entre tots posant unes escales automàtiques, això ja crida al cel. Entre totes les altres coses que us han dit, eh? No desmereix res del que s'ha dit, però em refereixo a l'associació i als veïns que també han parlat. Però evidentment el de les escales automàtiques està sent una de les primeres necessitats del barri. I comparat amb els milions que s'està parlant, no té color. Eh? I amb el que al barri se li dona, això també és de vergonya total. No voldria tornar a venir aquí a tenir que tornar-vos-ho a dir, eh? Perquè és molt lleig que una persona del barri us tingui que dir coses d'aquest tipus. Hauríeu de ser conscients de que això no pot continuar així. Però és que no pot continuar, però fa 10 anys que estem jugant amb els senglars. Punyetes, poseu-s'hi a menjar a la muntanya i que baixin cap allà per comptes de cap aquí, menys pensar en els gats. És tan senzill que torno a repetir-me. Del menjar que poseu als gats, els hi poseu allà dintre i segurament que es quedaran. Ara, si no els controleu, tampoc serà suficient. Perquè ja ho veieu, les xifres no lliguen, eh? No lliguen en absolut. I res més. El Toni Mallorques. Toni Mallorques. Aquell senyor d'allà al fons. Vale. No. Bé, jo havia demanat, sisplau, havia escrit un paper per una petita informació que vull donar i de la qual se'n deriva una certa inquietud. I no va dirigida substancialment a la taula, sinó a tots nosaltres. Un grup de persones de Montbau, del Vall d'Hebron, de Sant Genís, vull dir que tenim una certa afinitat respecte a elements de la cultura, entès en sentit ampli, perquè creiem que un tant per cent molt elevat de lo que ens arriba a través de les televisions, programes basura, no únicament donen elements de reflexió i de capacitat de crítica, sinó més aviat d'embrutiment. Es podrà dir que no tot és així i és veritat. Bueno, sigui com sigui, una sèrie de persones al final han decidit muntar una associació per difondre un aspecte de la cultura des d'una perspectiva crítica. Aquesta associació, en un primer moment, i gràcies a que teníem en contacte amb un catedràtic ja jubilat de pedagogia i tal de la Universitat de Girona, home que s'ha preocupat molt en la seva trajectòria professional, sobre les experiències de l'educació en l'època de la Segona República i
com això ha passat fins ara i en aquest moment. Aquest home té, entre altres coses, uns llibres que se'n diu Els mestres de la República, que el podeu trobar a la Biblioteca de Montbau. El Memorial Democràtic, que imprimeix documents, hi ha un document també elaborat per aquesta persona que parla de tot això. Bé, com que creem el grup que s'està muntant i posant en marxa, que això és un tema molt important perquè som molt hipercrítics en aquest moment a com és, se dona la cultura en els instituts, a la primària, a la secundària, hi ha un absolut embolic entre ensenyança pública, ensenyança concertada, ensenyança amb l'Església, ensenyança no sé què. Pues se'ns va ocórrer, i ho vam demanar a la biblioteca, i ens va coincidir l'espai, per fer una xerrada, que la vam titular L'escola pública ara, des de la República, als nostres dies. Bé, l'equip impulsador d'això va imprimir de l'ordre de 200 cartells. Uns estan a la biblioteca i altres els vam enganxar a on sigui, per a veure si això atreia una mica l'atenció d'alguns veïns. Sabem, ho han vist, que també vam posar algun cartell amb alguns bancs, perquè si la persona s'anava, se sentava al banc i veia el cartell, doncs m'interessa. Mentre uns portàvem el cartell, veïns de Montbau arrencaven el cartell. I s'ha acabat, no dic res més. Si els hi molesta amb aquests veïns, que no ho sé, una xerrada que es digui l'escola pública ara des de la República fins avui, bueno, perquè siguin respectuosos, que vinguin a la xerrada, a la biblioteca, discutim, discrepem, coincidim, el que sigui, i fem una miqueta de convivència entre tots. I estarem d'acord, no estarem d'acord, o estarem mig d'acord. Però, per favor, i això ho hem dit del capítol de l'incivisme total, que hi ha algunes persones que fan això. I aquest incivisme el lligo ara i acabo. Aquesta informació està acabada, i aquest incivisme el lliga amb lo dels gossos, amb lo de pintar les parets, amb lo de per no caminar 50 metres més, ni 50, 10 metres més, quan anem a buscar el metro, trepitgem el césped per fer una vorera que ens estalvia 10 metres de caminar. Això no ho fan els Ports Senglars, això ho fem nosaltres. Això ho fem nosaltres. Per tant, jo demanaria, si és possible, a l'associació de veïns o el que sigui, que potser fem una campanya, inclús amb els nostres veïns, si fa falta amb el suport del districte, de crear civisme entre nosaltres. Gràcies, Toni. Pepa Rossin? Rossia? Rosua. ¿Pepa? ¿Quién es? ¿Usted? Pues levante la mano, que si no, no la ven para traerle el micro. Vale. Vamos a ver. Un segon. Anem a explicar un altre cop la dinàmica. Estem cridant, sisplau, senyor, que li explico perquè no li donem el micro, un segon. Estem cridant primer a tota la gent que s'ha apuntat a l'entrar. I quan tota la gent que estem cridant, que s'ha apuntat a l'entrar, els haguem cridat, donarem la paraula a la gent com vostè, que ja l'hem vist, i li donarem el micro, però seguim aquest ordre. ¿Vale? No es posi nerviós, que no és que no el vulguem deixar parlar, sinó que ho farem amb aquest ordre. ¿Vale? Bueno, ya puedo, ¿no? Se oye. Buenas tardes. Vamos a ver, yo quería preguntar lo que he escrito y que he preguntado a vosotros ya alguna vez más. Al otro. La cortina, si vol parlar, que surti fora. I escoltem a la Pepa, sisplau. Bueno, como decía, ya lo había preguntado a vosotros, a este equipo, que lleváis ya 2 años, que no ibais a hacer a los barrios pobres mucho más atendidos que a los ricos, estoy viendo que no,
y sobre todo lo que voy a decir al otro también, y lo que yo voy a decir no es una escalera mecánica, ni arreglar lo de las rondas, que es mucho, lo mío es mucho más sencillo, y si ya lo sencillo no lo hacéis, pues imagínate lo difícil. Nos canta el cuco. Bueno, y es concretamente la calle Poesía, que ya lo tengo ahí escrito, subiendo la mano, me parece que me he equivocado, la de la derecha, y me parece que he puesto la izquierda. Vale, subiendo la de la derecha. Tenemos los coches aparcados en batería. Ya no se trata de tener escaleras mecánicas, se trata de que no tenemos acera, porque se la comen los coches. ¿Eh? ¿Y por qué en todo ese recorrido, si todo está lineal, todos los parking, los aparcamientos, por qué ahí tienen que estar en batería comiéndose la poca que tenemos de acera, que es no llega ni a un metro, que va? Entonces yo voy a Paseo de Gracia, a toda la zona rica, y veo esa acera y digo yo, pero bueno, ¿pero eso qué es? Hasta de ahí nos tienen que tener discriminados. ¿Eh? ¿Y para qué? Para aprovechar unos cuantos de parking más, ¿vale? Y eso lo he dicho una vez y otra y otra. Bueno, pues punto uno. El punto dos, la nimiedad de cuatro bancos en la puerta de la iglesia, que parecían que lo habían sacado de la prisión de Alcatraz. Cuando la desmontaron, los trajeron ahí. No nos podíamos ni sentar. Y a la de personas del distrito, que le digo que están rotos y que los cambie, y que hay bancos por toda Barcelona para cargar camiones mal usados, aquí se nos retasean cuatro bancos y nos ponen tres de los cuatro, dejan allí el otro. Allí no nos podemos ni sentar porque te tienes que ir al otro día al traumatólogo. Por cuatro bancos, solo pudieron tres. En cambio, pusieron en la parte de abajo de la farmacia y de eso unos bancos que allí no sirven para nada, y allí no hubo quien dijera nada. Arriba sí, uy, cuatro son muchos. Tres, el otro que se quede de recuerdo. ¿Vale? Y la otra pregunta era, que ya lo habéis casi dicho, que es la del el arreglo de Poesía de 1 al 5. Pero ya como habéis dicho, que se va a empezar, y porque yo ya tengo unos años. Y me da la impresión que al paso que vais me moriré y no pisaré el nuevo pavimento y eso tan bonito y tan práctico que vais a hacer, ¿vale? Pues ya está, pues muchas gracias. La siguiente... No, la María Luisa. Andrés Cilleruelo. Venga. Sí, bueno, yo me he apuntado ahí porque me iba a centrar un poco en los jabalíes, pero creo que se ha hablado ya suficiente y está bien ya eso, porque el año que viene vamos a volver a hablar de lo mismo. O sea, que no habrá que olvidarse mucho, pero estaremos en la misma situación. De la ronda de edad no le he puesto, pero también iba a hablar y ya se ha hablado suficiente también. Lo único que... me voy a centrar un poquito y no voy a tardar mucho. Insistir otra vez, que creo que es la undécima vez que lo digo ya en este local, es de las escaleras que el barrio se merece, o rampas automáticas que el barrio se lo merece, porque no hay ningún barrio en Barcelona que esté tan alto como este que no tenga escaleras. Los hay altos, pero tienen sus escaleras mecánicas o sus rampas. Es el único que queda, creo, que no existe esto. Y vale cuatro chavos, porque simplemente si hay dinero para invertir, si hay dinero para invertir en las glorias, miles de millones o cientos, en la Plaza Lesés ahora está terminada, pero en estos años atrás se han metido miles de millones, por decir algo, la Diagonal no hablemos nada, pero para Montbau no hay para cuatro chavos para colocar unas escaleras, dos o tres filas para subir aquí, que es necesario para la gente mayor y menos mayor también,
y sin embargo no se pone, la vez anterior lo volví a decir, y no se pone ni ahí, ni en el día, ni a la hora del día, ni nada. No quieren saber nada de las escaleras automáticas o rampas automáticas también. Que también hay gente inválida, que también le va muy bien las rampas. Entonces, de esto hablas al nivel de calle y termino, hablas a nivel de calle y todo el mundo está de acuerdo. Es que no se puede, es que bajar dos veces al metro, que si bajas al metro, que si bajas al otro lado, bajas tres o cuatro veces al día y cuando subes aquí arriba, pues digo, bueno, me voy a la cama porque ya no puedo tener el pie. Y así, y así estamos. Y no quiero dar más, porque estamos alargándonos mucho, y que quede patente ahí, por lo menos, como mínimo, la próxima vez, a ver si lo traen ahí para que se comente esto un poco. Porque aquí a nivel de calle sí se comenta mucho. Luego aquí, pues ahora mismo ya se ha ido la mitad de la gente. Bueno, en esto ya queda patente y si quieren, que no lo van a hacer, porque yo ya, ya no soy optimista en nada, porque no, porque no se hace nada. Y otra cosa, que esto va a nivel también de la sala y todo eso así, y ellos también a lo mejor pueden poner algún remedio. Llevamos, todo el tiempo ha habido suciedades de los perros por el barrio, pero ahora llevamos una temporada larga que da pena, las cacas de los perros da pena, y tenemos que poner todos de nuestra parte, no solo la mesa. La mesa lo que tenían que mandar es que vendrían de vez en cuando a tomar, que hay para analizar ciertas cacas, y pegarles buena multa a esta gente, que van por ahí, vas pisando, vamos, tienes que ir con 14 ojos para mirar, para no pisarlo. Y esto va para todos, no solo para la mesa. La mesa, no sé si podrán mandar lo que yo digo, que de vez en cuando hagan y algún escarmiento, porque si no nos escarmentamos. Tiene que salir lo primero de nuestra parte. El que tenga una mascota, un perro, que lo limpie. Porque da vergüenza. No, a ellos los criticamos, y yo creo que con razón. Vamos, yo pienso con razón en muchas cosas. Pero nosotros también tenemos que poner de nuestra parte, sobre todo en este caso. Y no quiero decir más, porque ¿para qué? Si no se va a hacer nada. Vale, gracias. Antonia Freire. Yo he hecho un escrito pensando que, como las veces anteriores había que hacerlo aquí deprisa y corriendo, lo he hecho tranquilamente en casa para que os lo leáis. Y, por favor, sobre todo el autobús, que nos deje en el ambulatorio, ¿eh? Porque resulta que hay gente que no puede ir, tiene que pedir el taxi, aparte de que tardan lo que les da la gana, porque es un recorrido corto, no les gusta, y lo lógico es que tengamos un autobús de barrio que nos dejen en el CAP, porque hay gente que no puede tener acceso debido a que no pueden andar bien. Y aparte de esto, que pongan algún asiento en la calle Poesía, que la gente mayor que tiene que subir, que se tiene que sentar incluso en la acera. Es lamentable. Que veas una persona mayor con bastón que se tenga que sentar en la acera. Y bueno, lo que ha dicho esta señora de los coches que aparcan encima de la acera es cierto, porque realmente tienes que pasar por la calzada, porque si no, no puedes. Además, aparcan furgonetas súper grandes que no dan acceso a nada. Y después, ahora se ha ido Rosa, pero estoy de acuerdo que los pinos, que se tienen que ya miden más de 40 metros, que nos tapan incluso los desagües de los terraos, y tenemos problemas de humedades debido a que la pinaza no se puede limpiar porque no tenemos acceso, hay una escalera de estas que se tienen que montar. Y que pongan chopos que pongan árboles pequeños de jardín, no pinos, porque es que además es que no puede ser. Las palomas nos manchan toda la baranda de la calle Poesía, de la calle Clara Yats. Música, no puedes poner la mano, aunque vengan a limpiarla, es que están limpiándolo y las palomas, hablando claro, cagándose encima. Y bueno, aparte de esto, pues que no es manera, no son árboles de estar en un jardín.
y el jardín que tenemos en la calle Clarayach, en el número 2, que da vergüenza. Hay ratas también corriendo, porque en su día plantaron hiedra y la regaban. Bueno, salía la hiedra, estaba bonita y todo, pero es que ahora ya, aparte de que no se riega, pues está lleno de porquería, pero es que así, ¿eh? Si usted baja ahora y lo ve, se dará cuenta. Y el jardín que han hecho en Benlliure es deplorable, porque había un césped de lo más bonito, ¿eh?, porque estaba bien cuidado, y han sacado la tierra, la han llevado no sé dónde, y aquello, bueno, parece la selva. Y no sale nada, porque de flores nada. Arrancaron un cactus que lo dejaron allí muerto y no quisieron hacerse cargo, porque no eran de parques y jardines, era una empresa privada. ¿Alguien se embolsará algún dinero de la empresa privada? Porque otra cosa no. La siguiente. Àngel Marquès. No. Ai, és veritat, Àngel Marquès. Sí. Perdoneu. Clara? Vale. Hola, em dic Clara Nogués i ja he vingut a altres consells de barri. També vaig venir quan va venir la Colau aquí al Vall d'Hebron. I bueno, segueixo protestant per la torre elèctrica perquè considero que no està ben posada, per molt que digueu que sí. I bueno, simplement doncs, he vingut amb la presidenta de la comunitat, seguiré insistint i bueno, segueixo pensant que bueno, si no es pot posar un aire condicionat a la paret d'una casa, doncs, tampoc es pot posar una torre. I si ha de passar alguna cosa perquè, bueno, a casa nostra, perquè quedi clar, doncs espero que no sigui així, que abans feu alguna cosa. No sé, m'agradaria alguna resposta o bueno, que s'han fet recursos, seguirem fent-ne i bueno, jo no em quedaré igual. O sigui, em refereixo que no considero... En el seu moment em van dir que no la posarien, tinc els documents de l'Ajuntament i bueno, ara com que són coses del passat, doncs és com si no importés el que es va dir en el seu moment, o sigui que segueixo pensant que és una cosa que està molt mal posada. Està Àngel Marquès, número 8. No he portat documentació perquè l'he entregat com 20 vegades ja. Vale? Gràcies. I vols parlar del... Espera. A veure, mira, jo volia parlar, jo sóc la Imma, jo volia parlar que és que precisament els jardins, com hem dit, estan deixats de la mà de Déu. Només l'altre dia, que va ser ahir, avui és dimecres, doncs ahir, dimarts, havien 8 jardiners només amb un parterre i del Pla de Montbau i la resta estan totalment deixats. Això per una banda. I després els sorrals, on juguen els nens petits, jo estaven superbruts. Vaig parlar amb jardineria i amb neteja, em van dir que els encarregats era jardineria, me'n vaig anar a jardineria i em van dir que no els hi havien donat, que no podien remoure la terra, la sorra. A veure què penseu fer vosaltres. Són nens petits, plens de cagades, ja sé que és una cosa incívica, però penso que vosaltres podeu fer un toc. Doncs gràcies. La Cristina Puigdomènec. Allà al fons. Hola. Bueno, primer de tot, disculpeu per la meva veu. Aviam, no sé exactament per on començar. He posat només una de les 25.000 coses que podria explicar. Bueno, n'he posat dues. El primer, el bicing, ja me l'heu solventat, i el segon que està aquí escrit és
el tema de la neteja, bueno, tenint en compte que segurament el tema del senglar va per bastant llarg, sí que agrairia un esforç extra amb el tema de la neteja al voltant dels contenidors d'escombraries, perquè cada matí ens aixequem amb bosses trencades, amb brutícia per tot arreu, de papereres bolcades o de bosses estripades per als senglars. Per tant, sí que us demanaria que això que sí que està a les vostres mans, l'altre ja depèn, no sabem exactament de què ni de qui, però això que està a les vostres mans, ho poguéssiu dur a terme, que és fer un reforç cada matí dels serveis de neteja al voltant de tot el que són els contenidors d'escombraries. D'altra banda, crec que s'ha parlat molt, però crec que cal insistir, no crec que vosaltres tingueu a les vostres retines la imatge de la gent gran que puja pel carrer poesia. Nosaltres la veiem molt sovint, pràcticament a diari. No pugen única i exclusivament per desplaçar-se, sinó que a més van a comprar. Necessiten comprar, van carregats o carregades amb bosses, i el fet d'haver de pujar i baixar pel carrer poesia és enormement feixuc. A més, molts d'ells i moltes d'elles, quan arriben a casa seva, no tenen la sort, perquè no han pogut posar ascensor a casa seva, amb la qual tenen, a més de tot el tram del carrer poesia, a sobre 2, 3, 4 pisos, és igual. La qüestió és que els estem fent la vida bastant pesada, bastant insuportable, i jo sincerament crec que vosaltres, com a garants del que és el benestar de les persones, hauríeu de mirar-vos una mica, sobretot amb el benestar de la gent gran. Tenint en compte, com us ha repetit el Toni mils de vegades, que és un dels barris, bueno, és el barri més envellit de la ciutat, jo no entenc exactament què cal que fem perquè ho veieu. No sé si cal que agafem un dia uns quants autocars i baixem amb tots els iaios que tenim per tal que els pugueu comptar i realment us n'adoneu que realment, pues sí, és el barri més envellit. Per acabar, el que sí que m'agradaria, no sé si ho teniu previst o no, és que doneu alguna resposta a tot el que us ha comentat el Toni. Crec que és un esforç molt important de resum, de síntesi i d'exposició de tot i de tots i cada un dels problemes que hi ha al barri, amb una història que per a més és per mi té un preu incalculable, perquè són moltes hores de treball recollint tot això, i crec que els veïns del barri i ell com a president es mereixen que vosaltres contesteu a cada una de les coses que ha explicat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cristina. Alberto? Y es el último que tenemos apuntado, ¿eh? Vale, yo voy a empezar por lo que habéis hecho. Habéis puesto unos aparatos de gimnasia que no sé a quién se le ha ocurrido, porque ya teníamos otros que no los usa nadie y ahora nos habéis puesto 5 más. O sea, que no nos ponéis lo que necesitamos y nos ponéis lo que no necesitamos para nada. Después, lo primero que comprasteis fue la máquina de filmar. Venir aquí y filmar a los viejos subiendo cuesta, porque no cuesta nada, nos dais la copia y nosotros ya iremos a las televisiones a que la pasen. Pero ya que tenemos una máquina de vídeo y un chico tan majo ahí filmando, a mí que no me filme a mí, que filme a los viejos cuando suben la cuesta. La biblioteca, nos habéis hecho una biblioteca fantástica, pero no recibe libros. O sea, yo me doy cuenta que en el último año libros nuevos no llegan. No sé qué criterio tiene el ayuntamiento con los libros que compra para las bibliotecas, que vas y no hay libros. Bueno, deben llevar los que regalan las editoriales que no los venden, pero los que queremos leer no llegan. Después tenemos otra cosa. Habéis hablado de que ahora vais a cortar por unas obras no sé qué. ¿Qué va a pasar en agosto cuando se vayan las 3 tiendas que tenemos? ¿Dónde comprarán los viejos? Porque el año pasado nos dijisteis que cojan el metro y que se vayan a la plaza. Pues que no va a haber metro. Es que en este barrio no tenemos solo que 3 tiendas. Yo no sé dónde vivís, parece. Y todas cierran en el mes de agosto. Entonces, en el mes de agosto no vamos a tener para comprar ni pan. Es que somos un barrio desgraciado.
Y no sé, ya no os digo nada más porque ya me da tanta vergüenza. Los jardineros, en el barrio tenemos jardineros. Yo vivo encima de ellos, pero los jardines que hay a 5 metros de los jardineros están abandonados. No pueden decir que no los ven, porque están a 5 metros de ellos. ¿Quién? No, pero están allí delante, y salen y no arreglan el jardín. No es que no arreglen el de aquí, no arreglan el de allí. Son un desastre. Bueno, en fin, ya hay yo ya no me quejo de nada más. Si no vivís aquí en el barrio, yo lo que os aconsejaría de verdad es que dimitáis. Porque si no servís para nada, ¿para qué os queremos? Si siempre venís y no solucionáis nada, dimitir y nos ahorraremos vuestro sueldo. Vale, nada más. Vale, ara obrim torn de paraula amb les persones que no s'hagin apuntat. Aquest senyor serà el primer, però aixequeu la mà que agafem el vostre nom i així aneu per ordre. Vostè es diu? Com es diu vostè? Vale, Josep Maria. Josep Maria, per aquí, vostè? Aneu dient els noms, sisplau. Jordi Salvador. Com es diu vostè? Orosia. Luisa, vale. Ah, és verd, vale. Cierto. Vale, es verdad que tenías dos preguntas y como hemos sacado la otra. Vale. Luisa, disculpa. Joan, aquí aquest senyor vale. Joan Anglès i Joan? Vale. Marifé. I ja està. Vinga, doncs Josep Maria. No sabia com funcionava jo això. No, jo només et vull demanar un paleta, vull dir que no, ni pressupostos, no. Perquè aquí al carrer Vayreda, venint de la parada de l'autobús, hi ha una llosa per la cera de costat muntanya que puja 3 dits. Ja hi han caigut 3 persones, entre elles jo. Doncs jo per això em queixo. Només és treure la llosa aquella i posar-la a nivell. M'entens? Sabeu on vull dir? Venint de la parada de l'autobús, la tercera o quarta llosa que hi ha al costat de muntanya, que anem per allà perquè no ens atropellin els cotxes. Sí, venint de Poesia amunt, venint de la parada de l'autobús, no passem pel mig perquè no ens atropellin els cotxes, anem a donar la volta i ens fotem de cap. M'entens què vull dir? És la part de muntanya. La tercera o quarta llosa que hi ha puja 3 dits. Ja hi han caigut 3 persones. I després de passo, la cera que hi ha que va de la parada de l'autobús fins a Mundet, també de la part muntanya, és intransitable. Allà no hi ha qui pugui caminar i hem de passar a l'altra cera que està més en condicions que la de dalt. Res més. És qüestió d'un paleta només que ho arregli. Doncs moltes gràcies, Josep Maria. El Jordi Salvador. Bé, una curiositat. Què en feu dels porcs senglars que recolliu? Què caceu? On van a parar? És curiositat només. Ara contestem. Sí. Molt bé. Orosia? Espera, que no he arribat. Ai, bueno. No, doncs pregunti-ho tot. Senglar, si sabia alguna cosa. Vale. Val. Això és una curiositat. Després el que sí també volia demanar, que és que les parades dels autobusos les fan com una L, les casines, no? Fan com una L. Bueno, de mirant al mar, cap a l'esquerra, n'heu tapat, 2 o 3 estan tapades.
però la que està al costat mateix de la L, pues no està tapada. I no està ni aquesta ni la que està sota el pont. I moltes no estan així, no estan tapades. Què passa? Que el que ve de la direcció residència, que passa a Adrià, podríem dir, veu que si escapa l'autobús, va, no fa la volta, perquè si fes la volta se li escaparia l'autobús, va directe, perquè de vegades l'autobús inclús va una miqueta més endavant de la parada. Llavors, doncs, passar per allà i la gent tropeça. Jo doncs, vaig socórrer una vegada un veí d'aquí de Montbau, va perdre el seu audífon, les ulleres les tenia noves, se li van ratllar, se li van posar al cantell per trencar-les. No? Vale. Això mateix em va passar a mi al carrer de la Poesia. Vaig a tot, volien agafar l'autobús, vaig voler agafar la dracera i em vaig tropeçar. Vaig tropeçar, bueno, l'autobús estava parat, si està circulant no sé el que era passat. Després, aquest és un capítol, un altre capítol que tinc a fer, és que parla molt l'Ajuntament, parla de que ajuden pels ascensors i tal, que sí qual. Llavors jo diria que vinc al carrer Clarà i Aig i per davant hem de posar l'ascensor pel carrer Benlliure, perquè Clarà no es permet. Pel carrer Benlliure passa que ven els ascensoristes i quan veuen la feina que hi ha diuen sí, sí, no es preocupi, ja li passarem pressupost. Escolti, sí, sí, no es preocupi. I jo, escolti, vostè va dir sí, sí, però no es preocupi. I et deixen estar. Per què? Perquè hi ha una obra civil allà important a fer i ells veuen que hi ha un folloni i no volen saber res. Tant és així, doncs que va haver una escala, inclús, que van recollir els diners per posar l'ascensor, van dir no, esteu equivocats, per aquí no es pot posar per carrer Clarà, s'ha de posar per carrer Benlliure. Resultat, no s'han posat els ascensors, s'han tornat els diners i els follons que hi ha. Llavors, per què no fan l'Ajuntament la passera aquesta? Ho deixa l'obra civil que faci l'Ajuntament, tota l'obra civil, i que deixi l'assumpte a punt de poder posar l'ascensor. Ja veurem si el posem o no el posem, però és que no el podem posar. No podem posar perquè consultats tres ascensoristes ens han passat que sí, que sí, que sí, i no ens han volgut donar pressupost. Quan hem vist el que s'havia de fer, s'escapen. Jo crec que si allò és terreny de l'Ajuntament, doncs l'Ajuntament o les autoritats que hi siguin haurien de fer-hi alguna cosa, allò ho hauria de solucionar ells, no els veïns. Vostès no prenen el que vull dir? El carrer Clarà i Aig no podem posar l'ascensor, l'hem de posar per davant. I davant s'ha de fer un pas de punta a punta. Llavors ja diuen, no, faci vostè el seu tros, el que vulgui que s'espavili, i si l'altra escala va fer, ah, llavors que li donin els diners, bueno, històries de vora del foc. Total, que estem tots allà sense ascensor, que crec jo que si posessin les passeres aquestes, pues un o altre s'animaria, i el podria posar si el vol posar, i un altre també, o no. Però la gent quan veu que n'hi ha un que el posa, l'altre també el posa. Només dic això. Val? Molt bé, moltes gràcies. Orosia, ara sí. Por favor, yo demano las escales del carrer Poesia. Por favor, por favor. Porque em veig negra per pujar. L'escalera automàtica. Bancos. Luisa, momentito que le llegue el micro. A ver, seguramente todos los que estamos aquí, yo quería hablar de civismo, claro, ninguno de nosotros, ni de los que se han ido, tira latas a los jardines, ni bolsas, ni atraviesa para ahorrarse 5 pasos por en medio o el ángulo del jardín. Por lo tanto, la mayoría, o por lo menos los que estamos aquí, nos decimos cívicos. Pero no tenemos que esperar que el civismo lo resuelva siempre que también algo, las instituciones, papá, ayuntamiento en este caso. Si vemos algún acto incívico, hay que llamarle la atención, simplemente con el simple argumento de decir, oye, el jardín también es mío. Los jardines también son nuestros. En tu casa puedes hacer lo que quieras porque es tuyo, pero los jardines son de todos. Y hay que llamar la atención, o sea, contribuir, no solo diciendo yo no lo hago, sino evitando, llamando la atención a los que lo hacen. Luego otra cosa, si se ha dicho y es verdad que la renta en Montbau
va disminuyendo con más razón que esos 15 millones hubieran ido destinados a paliar las situaciones dramáticas que puede haber en el barrio y a incrementar los servicios sociales y no a cubrir la ronda. Otra cosa es que hoy, precisamente, en la calle Armonía, justo delante del edificio donde se rehabilita el riñón, justo, sí, ¿cómo se llama? La diálisis. He visto en la parte donde, la parte ancha, donde hay el terraplén que da abajo, han levantado, pero eso lo han hecho cuatro ladrillos, un cuadrado de cuatro ladrillos, y han hecho realmente ahí un boquete que sí que es peligroso para las personas que puedan pasar, los jóvenes mirando el móvil, por ejemplo, no hace falta ser mayor para caerse, y esta mañana estaba así. Simplemente esto se soluciona eso, con un canasto y un poco de cemento, nada más. ¿Al Joan? Hola, avui aniré de pressa, no seré pesat. Només recordar dues coses. Una, us en recordeu de la parada de l'autobús de davant de la maternitat, que això insistiré fins que la poseu o no, però jo insistiré, perquè dona servei a mig Montbau. I l'altra, que a més no costa un duro, simplement és voluntat, és que continua l'UV21 sent una de les pitjors línies de Barcelona. Que el promig d'espera normalment és de mitja hora, això no ens ho treu ningú. Que s'ajunten dos i tres autobusos, també. I no sé si ens en recordeu, una vegada va vindre aquí un conductor d'autobús que us va explicar exactament què és el que passa a la línia, que a més es va oferir per explicar-vos-ho més detalladament en privat. Ahir el vaig tornar a trobar perquè han canviat l'horari i li dic: "Què? Continuem amb els tres autobusos?" Diu: "Mai n'he trobat cinc autobusos. Cinc. No en tinc necessitat d'exagerar ni res." Jo m'he quedat parat. Diu: "Sí", diu, "perquè continua anant la línia ara exactament igual que fa dos, tres i quatre anys. No hi ha voluntat de resolucionar el problema de la UV21. Això independentment de les freqüències, que és menor de les H. Però si a sobre que n'hi ha menys, hi ha aquesta problemàtica que no se soluciona, la veritat és que és una merda agafar l'autobús. Perdoneu. Jo volia insistir en el tema de la font de Can Barret, que hi ha hagut una veïna per aquí que ho ha dit, però és que recordo que el Consell anterior va haver una altra veïna que ho va demanar i li vau dir que ho miraríeu. I és evident que no s'ha mirat, perquè el cabal de la font va baixant i baixant, això vol dir que hi ha pèrdues per algun lloc pel camí, perquè es va derivar d'on estava antigament més amunt. Està clar que aquesta font no té manteniment i està perdent cabal contínuament. Gràcies. Joan, moltes gràcies. I la última és Marifé, que està al costat, no? Si no me'n recordo. Vale. Hola, buenas noches. Yo solo quería comentar que en junio del 2016 y en noviembre del 2016 también, en las dos reuniones, comenté que, por favor, que las escaleras que hay, creo que es lo que se ha referido la señora Orosia cuando lo comentaba, donde acaba el autobús, el V21, las que suben hacia la torre 31, 33 y 35, que es el tal colegio, esas escaleras están muchas levantadas, es muy fácil caerse, tropezarse, están levantadas como en V en algún sitio, tanto esas como después hay otras que suben hacia la torre 31, que esas también están mal, es que son las dos, y todavía no se ha hecho ninguna actuación y cualquier día va a pasar algo ahí. Mi madre tiene 91 años, pasa cada día por ahí, como ella, muchas personas de por allí que son mayores, los niños que van al colegio, y eso sigue sin hacerse nada. Y como dijisteis que las obras de la zona de arriba quedaban para no sé cuánto, pues si por favor se podría hacer algo. Muchas gracias.
Muchas gracias, Marife. Bueno, doncs, donem... Vale, sí, sí. Momentito, momentito que le llegue el micro. Venga. Hola, buenas noches. Me llamo Cristina González y vivo en la calle Pintura número 3 y llevamos ya bastante tiempo con que nos van a poner un ascensor, pero han cogido justo que ha sido el ayuntamiento el que la autorizó el sitio en la misma escalera, ¿no? Entonces la gente cuando pasa o sube, pues ha quedado un trocito tan pequeño que hay que ser delgada para poder pasar. Y nos han dicho que nos iban a hacer por el jardín un camino y tal, pero el ayuntamiento pues hasta el día de hoy no ha dicho ni pío. Doncs, gracias. Es un sitio de paso, sí, o sea, sí. Que no es una esquinita ni nada, es la calle Pintura, que es estrecha, pero que por allí pasa muchísima gente. Vale. Hola, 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 hola. Ara, intentem donar resposta. S'han dit moltes coses i per tant intentem ser breus però respondre-ho tot. De tots els temes que ha comentat el Toni al principi de tot, d'entrada dir-vos que si ens feu arribar la presentació, ara no veig el Toni, no sé si hi és, allà. Si ens feu arribar la presentació i així tenim tota la documentació que heu presentat, igual que nosaltres us enviem la dels senglars i així, i les pengem a la web, la vostra, com que hi havia moltes coses per anar fent seguiment, si ens la feu arribar, ho seguim treballant conjuntament. Després, alguns temes, respecte al format del Consell de Barri, jo crec que és evident que hem de millorar-lo, i també és evident que com que qui estableix el format del Consell és la Comissió de Seguiment, podrem parlar-ne i modificar l'horari, potser es pot avançar una mica l'horari, no fer-lo a les 7, fer-lo una mica abans, treure menys temes, i tot això... En tot cas, compartint que hem de millorar-ho, mirem com ho fem i ho fem conjuntament entre els veïns i l'Ajuntament per veure com anem fent aquest òrgan que ha de ser l'òrgan central de la participació al barri. Lligo això amb el tema de participació. No és veritat que s'eliminin les audiències públiques, els consells, no sé què. L'últim cop que en vam parlar, que va ser les comissions consultives, ja vam dir que la voluntat és seguir fent, com a mínim, aquests dos consells a l'any. El que sí que s'obre la porta a que la ciutadania, si considera que hi ha un tema, a més, pugui convocar-ne. De tota manera, el tema del mínim un a l'any, mínim dos a l'any, això és un tema que s'ha fet una aprovació inicial i per tant hi ha temps per seguir treballant-ho conjuntament, l'Ajuntament, els diferents grups municipals, les entitats, la ciutadania, per millorar-ho. I si el mínim han de ser dos, doncs en parlem tranquil·lament, mantenim el mateix mínim i donem la possibilitat a la ciutadania que en fem de més. Quan hi hagi temes que el barri de Montbau consideri que són importants i que cal convocar aquest Consell de Barri. Després hi ha tot de temes que, i això ho hem anat parlant, hem intentat anar millorant i jo crec que amb alguns punts ens n'hem sortit, que és de coordinació entre els diferents actors municipals. Nosaltres com a districte, com a l'administració més propera als veïns del barri, sí que anem informant a l'associació de veïns quan hi ha obres, quan hi ha esdeveniments que puguin alterar algun carrer, algun tall, tot això sí que ho anem transmetent. És cert que quan que no totes les obres que es fan al barri de Montbau ens arriben a nosaltres i per tant no sempre podem fer aquesta comunicació. En el cas del parterre sí que és cert, a Benlliure, sí que és cert que aquestes explicacions s'han donat a posteriori, nosaltres ja hem enviat, diguem, a Parcs i Jardins la reflexió que no pot ser que l'actuació primer es faci i després s'expliqui, sinó que s'ha de fer al revés, i això ja ho hem fet i ja pendent, que això també us ho vam explicar en un correu, i ja pendent a fer una explicació i una senyalització d'aquell prat. Allà s'hi plantaran roses, si no m'equivoco, vull dir que la idea és que sigui un parterre que acabi sent maco. El tema del comptador de vehicles al carrer Poesia, aquí no tenim dates encara, però sí que el que posarem és un radar d'aquests que són pedagògics, que són radars que detecten les velocitats dels cotxes però no multen, sinó que amb una pantalla expliquen al conductor
a quina velocitat es va. Això no tenim dates, però això en els propers mesos en algun moment es posarà al carrer Poesia. El tema del comptador, com que ens ho va demanar l'associació de veïns la setmana passada, encara no ho hem tramitat, però ho podem mirar. Això no ho podem assegurar. El tema del radar, en principi, no tenim dates, però ja és segur que en algun moment es posarà el radar aquest pedagògic, però no tenim dates. El tema del bus de barri. La idea del bus de barri, i ja ha sortit amb la intervenció del Toni i ja ha sortit després, la idea del bus de barri és treballar conjuntament amb el veïnat de Montbau una proposta que doni resposta a les necessitats del barri de Montbau. El barri de Montbau és el barri més envellit de la ciutat, a més queda enclotat entre la Ronda Collserola, la Mundet i l'Hospital, i per tant hi ha d'haver una oferta de bus de barri en aquest barri. I això és el que estem treballant, i ho estem treballant amb l'associació de veïns de Montbau i d'altres barris. Nosaltres entenem que la proposta de dividir el 185 en dos pot donar resposta als diferents barris i millorar la mobilitat de tota aquesta zona. I el que s'ha fet, que em sembla que ho deies tu, el que s'ha fet és veure els equipaments propers i els recorreguts usuals de les persones de Montbau i mirar de connectar-los. Això encara no hi ha una proposta tancada i tindrem ocasió de parlar-ne, però el que s'ha fet és veure el CAP, el centre de serveis socials, el no sé què, tot això, i mirar de relligar-ho. No tot quedarà lligat amb el mateix autobús, això segur, però sí que s'ha intentat tenir en compte tots els recorreguts més habituals. I aquí l'associació de veïns també ens va fer arribar propostes, perquè els veïns sou qui millor coneixeu com us moveu. El tema de Senglars és que jo crec que aquí hi ha un canvi substancial. Fins l'estiu passat el que us estàvem explicant és que s'estava començant a provar unes coses, i el que aquest any us estem explicant és que comencem a actuar aquest estiu. Jo entenc que pugui semblar tard, perquè ens dieu, és que fa 10 anys que tenim el problema dels Senglars. En tot cas, en algun moment hem de començar, i nosaltres considerem que hem de començar ja, i per això l'any passat vam fer les proves de si les captures i les desbrossades funcionaven o no, i aquest any, durant la tardor-hivern, s'ha fet tot aquest treball amb el centre de la Universitat Autònoma, que són especialistes en el tractament de plagues i del tractament d'animals, i ara tenim un pla d'acció, però no és més estudis i no sé què, és que el que farem és començar a actuar intentant limitar l'aliment que reben els senglars de la població humana, perquè els senglars, el seu hàbitat ha de ser collserola, han de ser adaptats al medi urbà i menjar brossa dels contenidors, de la paperera, menjar de gat que es troben pels racons. Això és el que volem evitar i és el que començarem a fer ja aquest any. No és l'enèsim estudi, sinó el que comencem és a fer actuacions. El tema de la gent gran i de la companya, nosaltres ara farem una... Com que Montbau és el barri més envellit, Sant Genís és el segon, Teixonera, bueno, tot el districte és un districte bastant envellit. Estem treballant en aquests tres barris, Montbau, Sant Genís i Teixonera, una diagnosi de la gent gran, com viuen, com i per posteriorment, primer tenir aquesta, no? Saber la realitat de la gent gran a aquests tres barris per posteriorment poder fer les actuacions que calguin. Una línia és els tallers de la Pedrera, una altra és els jocs de gent gran que vam posar al carrer, que era a petició dels veïns, i per tant per això vam ampliar la dotació de jocs a l'espai públic per totes les edats, etc. En tot cas, estem fent aquest estudi i mirarem de tenir-lo enllestit quan abans. El tema de bici elèctric, que comentava l'associació de veïns i també ho comentava la Cristina, s'està fent la nova contracta del bici a la ciutat, a tota la ciutat, que el que fa és desplegar, fa uns quants anys es va fer una prova pilot a l'Eixample i Ciutat Vella i arribava fins als 15 i així, amb algunes estacions on podíem agafar bicis mecàniques, de les de tota la vida, i bicis elèctriques. Això es va provar i el que fa la nova contracta és desplegar això a totes les estacions de bicing. I a més, ampliar, si no m'equivoco, 1.000 estacions són? 500 estacions, Mercedes, 500 estacions. 500 més. 100 estacions i 1.000 bicicletes.
Bueno, és igual, ara us ho dirà la Mercedes, perquè jo no em sé les dades. En tot cas, el que es fa és ampliar l'oferta d'estacions i de bicicletes, tant elèctriques com mecàniques, i la voluntat és anar guanyant terreny allà on el bicing no arribava, perquè el bicing mecànic era molt dificultós de posar en barris on tothom hagués anat a baixada, però ningú hagués, ningú, segur que algú, però molt poca gent hagués fet el recorregut de tornada. El tema dels carrils bici, ara s'ha fet un paquet de carrils bici genèric, però després hi ha alguns carrils que són singulars per la seva dificultat, com un és el de la Ronda o el de Passeig Maragall, que aquests van per un altre curs. Però la voluntat és dotar la ciutat d'una xarxa de carrils bici que serveixi a les persones per poder-se moure amb aquest mitjà de transport saludable, sostenible, ecològic i de tot. Precisament com que farem els carrils bici, no hi haurà aquesta competència que ara es dona entre els vianants i les bicicletes, perquè les bicicletes aniran pel seu carril competint amb els altres vehicles i no amb les persones que han d'anar per la vorera tranquil·lament i lliurement. Aleshores, aquí ha sortit diverses vegades també el tema de la Font de Can Barret. Nosaltres ara estem treballant amb el Consorci de Collserola un projecte per posar al dia algunes fonts. La setmana que ve l'hem d'acabar de saber quines són les fonts aquestes i mirarem, ho deies tu i no sé qui més ho deia, el tema de la Font de Can Barret, mirarem si la Font de Can Barret està inclosa en aquest paquet de fonts que es vol actuar per posar al dia, i si no mirarem si es pot encabir. En tot cas, hi ha la voluntat d'actuar amb les fonts de Collserola i s'està fent un projecte que la setmana que ve tindrem més concretament. El tema de les àrees d'esbarjo de gossos, no s'estan fent àrees d'esbarjo de gossos grans a tots els barris, el que s'està fent és una a cada districte, que la del districte Horta-Guinardó estarà al costat dels bombers, aquí a la Teixonera, i el que es farà a cada barri és una zona que amb certs horaris es podrà dur els gossos deslligats. Un cop estiguin totes, i a banda, s'està mirant en alguns llocs, ja mirarem si aquí a Montbau, en el parterre que sortia o en algun altre, es pot encabir algun espai, no els pipicans aquests tan petits que hi havia fins ara, sinó una cosa que permeti que els gossos corrin i juguin en un recinte tancat. Un cop la ciutat s'hagi dotat de tots aquests espais, és quan entrarà en vigor la prohibició de que els gossos vagin deslligats a la resta de la ciutat, que això està pendent de que es desplegui tota la resta de mesures. El tema del mobilitat. Nosaltres el tema del B21, el Joan ens ho va traslladar l'altre dia a la comissió de seguiment. Nosaltres sempre que fem totes les rondes cada cop que fem una ronda de consell de barri, nosaltres parlem amb TMB i traslladem aquests temes que van sortint de marquesines, de plataformes, de problemes de regulació de les línies. En tot cas, el tema del B21 que ha sortit diverses vegades, ho treballarem perquè posin els mecanismes que calguin, perquè això de que es junten diferents autobusos i després es queda un tros buit i hi ha una freqüència que se'n va una mica a l'aigua, que tot això mirin de subsanar-ho. El tema de les escales mecàniques, nosaltres em sembla que l'últim Consell de Barri ja ho vam dir aquí, aquest mandat no està previst a Montbau poder posar a escales mecàniques. De tota manera, em sembla que també va ser el Joan fa unes quantes comissions de seguiment que sí que vam parlar de poder treballar durant aquest mandat, mirar de prioritzar quins carrers necessiten intervencions que sí que puguin ser més fàcils i ràpides, com arranjaments del paviment o poder posar alguna barana, i treballar en previsió de prioritzar a quins carrers, a quines ubicacions hi hauria d'haver les escales mecàniques per poder-les tenir preparades per inicis del mandat vinent. Però no està previst poder-ho fer en aquest mandat. El tema dels senglars, els experts no ens recomanen alimentar els senglars perquè el que volem és que disminueixi la població i si els alimentem creix, i per tant, com que és contraproduent. I és per això que la proposta que fem és al contrari, limitar la seva alimentació i fer captures controlades. Tots els temes concrets que han sortit de les voreres del carrer Poesia, de que els cotxes entren a la vorera, tot això ho mirarem i mirem de fer una proposta que pugui mantenir aquest espai de les voreres per a les persones i facilitar que les persones es puguin moure. Ho treballarem en Guàrdia Urbana i mirem com ho podem resoldre, i si de cas quan tinguem alguna proposta ho treballem conjuntament amb l'associació de veïns i mirem de fer alguna actuació que garanteixi aquest mínim espai de pas a les voreres.
Aleshores, tots els temes més concrets que han sortit de rajoles que s'aixequen o bancs o tot això, nosaltres hem pres nota exactament de les ubicacions i mirem d'ubicar-ho. Tot el que és ampliar el mobiliari urbà, ampliar el nombre de papereres, de bancs, tot això facilita la vida a l'espai públic, facilita la vida dels veïns i veïnes i per tant tot el que sigui ampliar, si és possible, ho mirarem de fer. Sí que és cert que en algunes voreres, per temes de, com que són estretes, no es poden posar bancs o no es poden posar segons com, però segur que trobem llocs per poder-hi posar els bancs, com a mínim el que van treure i no van tornar a posar, mirem si es pot reposar. Tot el tema de la brutícia dels gossos, això és el que dèiem, precisament perquè és un tema que surt a tots els consells de barri de Montbau i d'arreu, és un tema que se li ha donat importància i s'està treballant amb la campanya que deia l'Eduard al principi. Tenim aquestes 8 persones que es dediquen dia a dia a caminar per tot el districte i a fer aquesta tasca pedagògica d'explicar i d'informar i de recollir tots els neguits de les persones que tenen gos i de la resta de veïns. En tot cas, sí que això de tant en tant també la Guàrdia Urbana fa campanyes més puntuals de que els gossos potencialment perillosos vagin lligats i tot això, i si de cas ho traslladarem tant a l'equip aquest mes de convivència i prevenció com també a Guàrdia Urbana. El tema de les voreres, tot això ja ha sortit. El tema dels arbres, si de cas traslladarem, com que també han sortit moltes coses de manteniment del verd, tant d'arbres com parterres, com flors, gespa, etc. Si de cas el que farem és una reunió específica amb Parcs i Jardins i els hi traslladarem tot i mirem de donar-vos resposta a tots els temes concrets, perquè han sortit uns arbres del carrer Poesia, ha sortit el tema dels parterres aquests naturalitzats, etc, etc. Com que és un barri molt verd, podem fer aquesta trobada específica i mirar de posar-ho tot en solfa. Sí, per això, que com que han sortit molts temes concrets de verd, arbres i flors, ho agruparem tot i farem aquesta trobada per tractar-los tots conjuntament. El tema de la torre, nosaltres no és que no hi hagi resposta, és que la resposta s'ha donat i no agrada, cosa que és absolutament respectable, raonable i d'això. Nosaltres el que podem fer és tornar a fer una visita in situ i mirem de buscar la manera de resoldre-ho, però sí que s'ha donat resposta. I a més em sembla que l'última vegada que en parlava va ser a l'Institut Vall d'Hebron, que vam estar una estona parlant sobre aquest tema de la torre. En tot cas, si et sembla, com que has deixat el teu número, et deia, si et contactarem i venim un dia amb tu, quedem amb tu allà in situ i mirem de trobar una solució. Però sí que hi ha hagut resposta. Com que hi havia el tema de Parcs i Jardins que també comentaves, ho sumaríem amb aquests temes de manteniment del verd, de poda i d'arbres i mirem de fer aquesta trobada específica. Montbau és un barri que està molt a prop de Collserola i per tant té certes especificitats amb el manteniment del verd i el treball de Parcs i Jardins que fa que sigui que pugui ser un segon, acabo i després si cal tornem a obrir un altre torn. El tema de neteja, la idea, Cristina, és actuar amb el tema dels senglars amb diferents... En tot cas, les actuacions amb tema de senglars, la idea és fer-ho d'una manera integral i per això us explicàvem que actuem des de fent captures, desbrossades, fent un cens, etc. I per tant, igual que volem blocar els contenidors, les papereres, etc., que queden sense blocar, podem mirar de demanar neteja que tingui especial atenció als voltants dels contenidors de les zones més afectades pel tema dels senglars. Ho demanarem i us diem alguna cosa. El tema de la biblioteca, que no rep llibres nous, això no és una competència directament de l'Ajuntament perquè hi ha un consorci de biblioteques on hi ha diferents actors, que és Ajuntament, Diputació, etc. I la veritat no sé com funciona la recepció de llibres. Ho averiguarem i us donarem resposta també per veure el què. I el tema que les botigues tanquen a l'agost, nosaltres hem fet un esforç a zones com Sant Genís i Montbau, que són barris que no hi ha una gran massa comercial per mirar de que la massa comercial que hi ha
treballi conjuntament i intenti créixer perquè així doni un servei i una vida als barris que ara no tenim. Ara l'Ajuntament no té capacitat, i això ja ho vam parlar fa un any, d'obrir un economato a l'agost perquè les botigues tanquin. I per tant, nosaltres podem fer tota la feina que vam fer el Nadal, de muntar el tió, de facilitar que la gent vagi a les botigues, de decorar les botigues, etc, però no podem obrir una botiga substituint les que tanquin a l'agost. Això l'Ajuntament no ho podem fer. El tema de la llosa ja ho mirarem concretament. El tema de les marquesines, que també sortia, com que us deia, que fem una reunió amb TMB, que li traslladem tot i anem treballant i anem fent seguiment, també podem mirar aquestes marquesines i la gent que cau perquè corre per agafar l'autobús i tot això. El tema de l'ascensor, em sembla que ha marxat el Jordi. Prenem nota perquè, no, jo deia al Jordi, d'aquests temes tan concrets, com que requereixen una resposta molt concreta, si de cas prenem nota, no sé si la Gemma té el teu contacte, però el de la senyora també? Carrer Pintura, que no hi queda lloc per passar, tot això ens ho mirem amb més deteniment perquè ara fer una resposta així genèrica no la faria bé, segur. Les parades de la 4 ja ho hem anat parlant, per nosaltres la prioritat i en matèria de mobilitat, i així estem treballant, és dotar Montbau d'un bus de barri. I aquest és el debat en el que ens estem centrant. Tenim claríssim, i ens va quedar claríssim en tots els consells de barri i comissions de seguiment, que hi ha una demanda reiterada de recuperar la parada de la 4. També és cert que a nivell de ciutat, i això també ho hem parlat, precisament perquè no hi hagi aquests problemes de freqüència, algunes parades es van eliminar. Si aquesta parada realment dona servei a Mig Montbau, que ja ho hem parlat reiteradament, podem mirar-ho. De tota manera, nosaltres estem centrats i és la nostra prioritat. Disculpi. Vale. Perdó. M'ha distret, disculpi. No, aquí no donem sopar, una aigüeta com fa molt. El tema de la parada, nosaltres estem centrats en el bus de barri perquè entenem que és la prioritat en matèria de mobilitat a Montbau, és poder disposar d'aquest servei de proximitat que relligui el barri. I en això estem, i el dia 12, com ha sortit en el vostre PowerPoint, tenim aquesta reunió per seguir avançant. Tot el tema de les escales, sí que és cert que precisament, que ho deia la Marifé, que no sé si hi és, tot el tema de les escales sí que és cert que, com que hi havia pendent l'actuació Harmonia, però començarem per baix i això és el tros de dalt de tot, sí que mirarem de fer alguna cosa ni que sigui provisional fins que es faci la intervenció més contundent. Com sabeu, ara es farà tota la fase, diguem, d'Harmonia, però aquest tros serà l'últim on arribem, perquè anirà pujant i per tant podem mirar de fer algun arreglo més puntual a les escales fins que es faci aquesta intervenció més completa. I el tema de l'ascensor ho parlem concretament. No, alguna precisió sobre la presentació de l'Associació de Veïns, així, si que ho ha dit la Cristina, no? Que també que responguem amb detall, no? Amb tot el ens la passeu, no? I en les coses que també puguem ampliar ho fem. Jo, quan el Toni decía que somos el sexto distrito en inversión, pues es toda la verdad, es así, y deberíamos estar recibiendo como distrito más inversión. Y eso no ofrece ningún tipo de duda. Ahora bien, con el presupuesto del distrito sí que se está haciendo una inversión equitativa en función de los barrios, y esto Eduardo lo ha explicado bien, pero que a nivel de ciudad Horta Guinardó debería recibir más dinero, ningún tipo de duda. Y nada, para aclarar lo que comentaba Pau antes del bicing, habrá 1.000 nuevas bicicletas, ¿vale? Ahora tenemos 6.000, habrá 7.000, ¿vale? Y entonces el crecimiento será en bicicletas eléctricas. Las estaciones serán mixtas, o sea, mecánicas y eléctricas, para que se puedan dejar todo tipo de bicicletas. Y el despliegue de la nueva contrata está previsto en 2018, ¿vale? En otoño de 2018, con lo cual es ahí cuando
cuando se desplegarán esas, esas nuevas estaciones y llegarán, bueno, de hecho las estaciones nuevas que se pondrán serán todas o prácticamente todas en la zona alta de la ciudad, que es donde ahora no hay, no hay bicicletas. Y lo que se comentaba antes también del V21, ¿no? Sí que es cierto que estamos trabajando para que los buses tengan mayor regularidad. Y eso quiere decir que tengan más carril bus y que ese carril bus esté más protegido. Porque si se encuentran eventualidades en el trayecto, entonces es cuando se enganchan los autobuses y entonces llegan al final del recorrido juntos. Y eso pasa porque ahora mismo, o sea, tenemos 800 kilómetros de red de carril bus en la ciudad y solo tenemos 160, digo, perdón, tenemos 800 kilómetros de red de bus en la ciudad y solo 160 van por carril bus, con lo cual en el resto de del recorrido pues se pueden encontrar cualquier tipo de eventualidad. Y en el carril bus también, porque hay un incivismo escandaloso. Entonces estamos haciendo una campaña con Guardia Urbana para multar a cualquier tipo de vehículo que impida el paso del autobús por el carril, que afecta a la velocidad, pero sobre todo afecta a la regularidad. Y además habrá un coche específico solo para multar invasiones del carril bus. Y una precisión también, Toni comentaba el tema de la ronda, que es cuestión de voluntad política, porque el Banco Europeo de Inversiones nos va a dar 120 millones de euros. Primero nos los va a prestar, no nos los da. No hay ningún tipo de administración que financie obras de este tipo, salvo el ayuntamiento. Ahora mismo es así. Y el Banco Europeo de Inversiones nos ha dado este dinero para vivienda, no para que lo podamos poner en cualquier otro lugar o porque hubiéramos presentado otro proyecto y nos lo hubiera dado. De hecho, es muy poco habitual que el Banco Europeo de Inversiones otorgue dinero para vivienda social, y lo ha hecho porque hemos presentado un proyecto con unos criterios del tipo de vivienda, o sea, para qué tipo de población, cómo va a estar repartida, qué criterios de eficiencia energética va a tener, que por eso nos los ha dado. No se puede pedir al Banco Europeo de Inversiones, lamentablemente, para hacer ningún tipo de obra de infraestructura, porque el dinero no es para eso. Bueno, és bastant tard, de fet. Moltes gràcies per aguantar fins aquesta hora i ens tornem a veure al proper Consell de Barri.